A l'ordre del dia seran pràcticament, bàsicament, tres punts. El primer serà el tema d'organització, que la gent del grup, de la comissió d'organització, han estat, porten ja bastant temps treballant una proposta de continuïtat de com ens organitzem després de l'acampada, i ens ho explicaran. La idea és que avui ens faran una mica l'explicació de la proposta perquè tothom la tingui clara i la pugui pensar, i l'assemblea de la setmana que ve, no, un cop la gent l'hagi pogut pensar i pugui valorar si està d'acord o aportar noves propostes, es votaria la setmana que ve. Després, el segon punt serà el tema de la transformació de l'acampada, que també l'assemblea de la setmana passada es va decidir que hi hauria un grup que portaria una proposta avui. Ens explicaran la feina que han fet durant la setmana, ens presentaran la proposta, la discutirem i es farà la votació. I després, el tercer punt, farem un repàs de diferents informacions que hi ha hagut durant la setmana i farem el torn obert de paraules. Va, llavors, si us sembla, passo la paraula a la gent de la comissió d'organització. Hola, bona tarda a totes. Soc Javi, de la comissió d'organització. Era molt malament això, l'escolto, però bueno. Bueno, avui la idea és tractar el tema de com ens organitzem els dispositius a partir d'ara. En la asamblea anterior hemos estado viendo cómo se funcionaba la asamblea. Ahora lo que os queremos presentar es cómo organizaremos los dispositivos con los cuales contamos para organización del movimiento y ver qué propuestas podemos hacer de cara a mejorarlo. Después, anteriormente habíamos tratado un tema, un poco para que pudierais ir pensando, que vamos a hablar del Spy Public. Empezaremos a prepararlo y en la siguiente asamblea os haremos una propuesta de cómo mejorar el espacio público por la parte del tema de la organización que ya se ha comentado anteriormente. Bueno, paso la palabra a Gisela, que os explicará fundamentalmente los nuevos dispositivos que pensamos que pueden crearse para mejorar el sistema general de coordinación entre todos, y luego después abriremos un turno de palabra para poner en común entre todos estas propuestas. Hola. Bueno, us explico una mica com estem funcionant ara i quins són els dispositius nous. Ara tenim els grups de treball, que són els grups de gènere, educació, sanitat, que fins ara s'estan reunint, i una mica el que han creat nous, la comissió de continguts, que havia desaparegut, però ara la tornem a reformular, que és el punt on, a partir del que s'està treballant als grups de treball, es portaria a la comissió de continguts, i aquesta comissió de continguts és la que treballaria una mica a partir de les seves propostes per crear objectius. Aquests objectius es portarien a la comissió de coordinació, que aquesta comissió de coordinació estaria creada per un membre o per diversos membres de les diferents comissions que ens estem reunint ara mateix, la de logística, barris, accions, i aquesta comissió de coordinació seria la que s'encarregaria de dinamitzar i preparar l'assemblea general, o sigui l'assemblea sobirana, la que ens reunim avui o els diumenges. Llavors, un espai nou que hem creat és l'assemblea en dit d'organització. Aquesta assemblea d'organització seria l'assemblea que englobe tots els espais o tota la gent que està treballant activament pel moviment. És a dir, englobaria els grups de treball, les comissions vàries i la comissió de continguts. Aquell que es treballarien són les propostes que es van formulant a partir dels objectius treballats. Aquesta associació d'organització supliria a la comissió d'organització que hem tingut fins ara. Aquesta comissió d'organització el que intentarà és treballar amb tots els objectius i totes les propostes que s'han anat formulant. Transversalment a tots els espais del moviment hi ha l'espai de comunicació virtual Àgora, que és la que recull les propostes, els continguts i on es poden fer esmenes a tot el que es va treballant a l'associació d'organització i a l'assemblea en general.
Això seria una mica el que estem treballant i un apartat nou seria el laboratori d'idees, que seria un espai que a través de formació i preparació vària es complementaria a totes les propostes que es van fer a partir dels treballs dels grups de treball i de la comissió de continguts. Seria una mica l'espai que es treballarien les propostes de cara al futur, o sigui, perquè els objectius es materialitzessin per fer propostes que són les que es tiraran endavant pel futur del moviment. I una mica són aquests dispositius nous. Bueno, no sé si ha quedado demasiado claro, no lo hemos preparado, pero bueno, al final, ¿ha quedado claro? Sí. Entonces, como esto es una propuesta, lo que nos interesa fundamentalmente es que haya un amplio consenso en la formulación de todos estos dispositivos nuevos que hemos, bueno, todos no, es cierto, porque hemos creado tanto, ¿no? Pero bueno, de alguna forma, que haya un amplio consenso en la nueva formulación que hemos puesto, ¿no? Entonces, la idea es que a partir de ahora, hasta la próxima asamblea, que no queda claro, no sé, pero luego se comentará cuándo va a ser la próxima asamblea en la cual se votará definitivamente si esta propuesta sale adelante, vamos a seguir trabajando en el tema de dos maneras diferentes. Por una parte, abriremos dentro del aula virtual, del espacio virtual, que hay que empezar a trabajar, hay que empezar a entrar, hay que empezar a poner propuestas allí también. Abriremos, colgaremos la propuesta y abriremos un debate para que la gente vaya opinando sobre el particular. Por otra parte, el martes, a las 8 en principio, tenemos una reunión de la comisión ampliada con la gente de organización y con el resto de las comisiones, que quiera participar, para seguir matizando los aspectos que aquí están definidos. Y finalmente, ahora, yo no sé si es demasiado precipitado, pero bueno, si tenéis propuestas o preguntas de cosas que no hemos sabido explicaros o que no hemos aclarado suficientemente, pues es el turno de palabra. Abrimos turno de palabra, ya sabéis, como se comentó en la asamblea anterior, los mecanismos de la asamblea, que recogeremos turnos de palabra al principio y que no habrá debate entre los turnos de palabra, porque el debate se creará después hasta la asamblea, ¿os parece, no? Pues nada, abrimos turno de palabra y los apuntadores que vayan cogiendo. Volia comentar que jo he format part de la gent que hem estat muntant el tema de l'espai virtual Àgora, però és una cosa que volia dir des de fa uns dies, que crec que, com també hi ha bastanta gent que no té una relació fàcil amb la tecnologia, la informàtica i els espais virtuals, doncs crec que també haurem de fer un esforç tant des de la gent que estem més en la construcció de l'Àgora, com de la gent que li interessa això, doncs fer un esforç perquè la informació sigui accessible i pugui arribar tota aquesta gent que no està acostumada per la qüestió d'edat o pel que sigui. Jo tampoc tinc internet a casa, per exemple. Llavors, bueno, deixar-ho a l'aire, que crec que és una cosa que farem, que ho haurem de treballar entre tots, l'Àgora, que és, per qui no ho tingui clar, és una eina de comunicació a través d'internet a l'Assemblea de Terrassa, doncs l'Àgora està funcionant molt bé, però hi ha gent que pot tenir certes limitacions. Llavors, insisteixo que penso que haurem de fer aquest treball de que s'arribi. S'havien plantejat unes sessions formatives des de la Comissió de Comunicació, que jo no hi he participat, però hi ha gent que ha generat un butlletí, una revisteta de l'Assemblea de Terrassa. Per tant, ja és un petit document de format físic que serà accessible i que s'està treballant en aquesta línia també i potser se'n s'hi haurà de treballar més. Simplement, ho hem fet això. Bueno, en este caso, en particular, lo que haremos será, como mínimo, dejar la propuesta en un punto de información para que la gente pueda acceder a ella también. Mientras pensamos, otros mecanismos, además, ¿no?
Hola, jo només volia clarificar una cosa, tothom ho entengui bé. La comissió de continguts, la idea és que estigui formada per un membre o diversos membres de cada grup de treball, és així? Sí, la comissió de continguts està formada per un membre de cada grup de treball o diversos membres que aportin les idees que s'han tret d'aquest grup de treball. Més que res és que és un representant de cada grup per fer bastant efectiu. Otra cosa, es importante, desde nuestro punto de vista, es importante que la comisión de contenidos no solamente sea una comisión de reunión de los grupos de trabajo, sino que sea transversal, que aquellas ideas que afecten a más de un grupo de trabajo se puedan conjuntar. Es decir, eso es un tema importante de la comisión de contenidos, pero no queremos que sea una comisión desligada de los grupos de trabajo. Hay que pensar que las ideas salen de los grupos de trabajo, no los crea la comisión de contenidos en principio. Siempre está abierto todo, ¿no? En principio es así, son los grupos de trabajo los que proponen. A mi m'ha quedat un dubte, bueno, veig que hi ha un cert solapament o no acabo d'entendre ben bé això del laboratori d'idees, perquè jo veig que se solapa bastant amb la tasca que hauríem de fer els grups de treball i, bueno, que no acabo d'entendre quina diferència hi ha entre els grups de treball, que al final també s'hauria de concretar amb accions concretes, i el laboratori d'idees. Bueno, el laboratori d'idees és un projecte. Como el nombre indica, no es bien bien ni una comisión ni un grupo de trabajo. Es un espacio abierto para pensar un poco ideas de cara al futuro. Lo definimos nosotros, no tiene por qué ser así. Las ideas tenéis que aportarlas también el resto de la gente, ¿no? Para nosotros es un espacio de reflexión, es un espacio para elaborar propuestas de mejora de la organización, es un espacio para dinamizar la formación y la documentación, es decir, buscar formadores o gente que pueda dar charlas. Eso no quiere decir que estemos, que esté el grupo, es decir, que no sé si voy a decir, que esté el grupo desligado del resto de las comisiones, ¿no? Y concretamente de la comisión de contenidos. Pero bueno, va buscando este espacio. Y luego también proponer ideas posibles de proyectos de trabajo del movimiento. Es importante esto que he dicho, que tiene que trabajar en coordinación con la comisión de contenidos, porque de alguna forma la comisión de contenidos tiene todas las ideas que van saliendo de los grupos de trabajo, y es un grupo que nosotros lo definimos como es un grupo que un poco tiene que extrapolar la idea del día a día y pensar en el futuro. Esto es lo que nosotros, pero es un grupo en construcción. Y bueno, no, yo creo que irá por ahí, pero puede ir mejorando, sobre todo debería ir mejorando. Yo creo que no es el momento de discutir o d'explicar el nou, diguem-ne, esquema organitzacional fins que arribem a un punt d'acord quina transformació volem aquí a nivell local, que no ho veiem fins d'ella, a nivell local de Terrassa, i quines línies ha de posar aquest nou moment, diguem-ne, que reivindicarà dret social i polític i sempre a nivell local, i amb la vinculació amb el moviment de 15M a nivell estatal. Fins que no arribem a posar punt a ser d'acord i transformació volent i tal, jo crec que no arribem a un resultat o qualsevol cosa per discutir això. Bueno, de fet, hi ha grups de treball que estan treballant, que estan fent propostes, i la idea de crear la comissió de continguts és consensuar aquestes propostes
crear objectius i poder redactar, com l'altre dia es va fer per l'11, el dia de l'actuació de l'Ajuntament, poder fer un manifest consensuat amb el que s'està treballant, amb el que s'està proposant i el que es tirarà endavant. Això és pensar el moviment i penses el moviment mentre estàs anant i mentre vas caminant, no hi ha un altre. Per això ens organitzem així, per anar pensant i anar proposant. Tanquem els de paraula, si us sembla bé, i ja passaríem al segon punt. Sí? Molt bé, fem així doncs. Hola, bona tarda. Jo propondria també una cosa per a la promoció de continguts, que la mateixa vegada segueix també el portaveu oficial de la campada. Si l'assemblea ho desitja, crec que és necessari ja que n'hi hagi un petit grup que sigui portaveu oficial de la campada. Gràcies. Yo creo que es un debate importante, ¿no? Bueno, sale el debate. No podemos decir nada, no sé. Yo personalmente... El moviment 15M no hi ha portaveus. L'assemblea sobirana, es decideixen les coses a l'assemblea i això és el que tenim. No hi ha ningú que surti al debat. Jo també estic bastant d'acord amb aquest senyor en quant m'ha dit que s'ha de marcar una ideologia clara, un camí clar al qual seguir, perquè si no, per moltes propostes que els grups de treball tinguem, com per exemple el nou justificat en l'educació, anem endavant i cap on anem, quin rumb, no hi ha una línia clara a seguir. Hi ha algú que ha de marcar-la per arribar a uns objectius i a una finalitat comú, allà que és una global. La manera que ens hem organitzat és que dels grups de treball les propostes que surten van a la comissió de continguts. Aquesta comissió de continguts ho porta a la comissió de coordinació, que és la que dinamitzarà i prepararà l'assemblea. Tot el que s'hagi de decidir de la comissió de continguts a l'assemblea es proposarà, es votarà i això és la línia que seguirem en comú. Això és la manera d'organitzar-nos perquè és plural, és a través de totes les comissions, és el que té més sentit, perquè no hi ha una única veu, són les diverses veus dels grups de treball i comissions. Crec que això és la manera que de moment ens hem estat organitzant i que tenim la idea de seguir formulant. No, simplement, com que estic poc a fer de moderador, una mica avui la idea era presentar la proposta, clarificar dubtes i que les discussions aquestes les tindrem a la següent assemblea quan s'hagi d'aprovar. Llavors, aquesta pot ser una proposta tan legítima com altres que s'haurà de presentar a l'assemblea i es votarà i es decidirà si sí o si no. Llavors, jo una mica ho deixaria en l'aire de cara a la següent. D'acord? Doncs un aplaudiment per la gent d'organització que ens han presentat el punt i sobretot això, que una mica això està penjat a l'àgora, que anirem donant voltes i que de cara a la setmana que ve, quan fem la discussió i les votacions, que tothom tingui clar si està d'acord, si creu que s'haurien de treure coses o afegir coses. Ara tenim el segon punt, que el segon és el tema de la transformació de l'acampada, que hi ha hagut un grup que ha estat treballant aquesta setmana i que ens explicaran la proposta que porten a l'assemblea tal com vam quedar. Bueno, a veure. Sí, sí, des de la comissió logística, des del grup aquest de treball de la transformació, de l'evolució del moviment, hem preparat una proposta i la proposta està estructurada, organitzada
en tres àmbits, vale? Llavors, explico una mica aquests tres àmbits, aquestes tres línies per presentar aquesta evolució, i llavors, al final, la resumeixo per poder fer la votació, si, per poder fer la votació i decidir entre totes si ens sembla bé, si ho podem modificar, aprovar, desaprovar, el que sigui, vale? Llavors, la proposta que hem fet des d'aquest grup de transformació del moviment, de l'acampada, és que hem estat tota la setmana aquí donant voltes i tal, i espero poder-me explicar i que m'entenguem. Aviam, el tema d'aixecament de tendes. Entenem, no sé si em repeteixo, però explico una mica el pensament, entenem que el moviment que estem fent no només se centra en l'acampada física amb les tendes, sinó que hi ha molt més darrere, com ara han explicat els companys, no? Pues acabem d'explicar l'organització, diguéssim, política, orgànica, no? De com tirarem endavant el moviment, amb els grups de treball, etc. No? Creiem que el moviment ha arribat a un nivell de maduresa suficient en el qual les organitzacions ja tenen els seus dies de reunió, ja s'estan treballant, etc, etc. I llavors que aquest nivell de maduresa del moviment ja no necessita de l'acampada física. El que sí, com hem dit, necessitem i continuarem fent, prenent el carrer, no només aquí davant de l'Ajuntament, sinó per la resta de Terrassa. Vale? El carrer, que és el nostre espai, que és on reivindiquem la política, ja que s'ha podrit allà dalt i l'hem de tornar a fer de nou, el moviment continuarem practicant-lo aquí, al Raval de Montserrat, com a espai d'assemblea. Cada grup de treball... Perdoneu, la plaça del Poble. Encara no ha fet el canvi. En aquesta llibreta que s'ha fet, en aquest díptic, hi han especificats cada grup de treball. En breu, aquests grups de treball han anat modificant l'espai de reunió perquè sigui clar català i que se'ns entengui. Ho farem bé gran i estarà ficat al punt d'informació cada dia quan es reuneix cada grup de treball, es penjarà l'arbre i farem material gràfic per repartir perquè tothom sàpiga. No? Aquí continuarem fent les assemblees informatives cada dimecres, les assemblees generals cada diumenge, i llavors hi haurà unes assemblees informatives però rotatòries que es aniran fent pels diferents punts de Terrassa. L'acampada de Sant Llorenç, l'acampada de la Mútua, les diferents assemblees de barri que vagin sortint, els diferents punts de conflictes que hi hagi, també tot el moviment d'indignades, ens presentarem a aquests espais per fer aquestes assemblees informatives i per visualitzar clarament les nostres reivindicacions. Vale? O sigui, per deixar ben clar que d'aquí no se'n va ningú. El moviment continua ben viu i no només no marxem d'aquí, sinó que no marxem de Terrassa i estarem a la resta de places, carrers, etc. Per tenir ben clar que no abandonem res. Vale? Llavors, com materialitzem aquesta evolució, aquest pas endavant? Vale? Llavors, la nostra proposta és... us explicaré el tema de l'aixecament de les tendes, el tema de com visualitzem la nostra permanència aquí i el tema del dia 22. Vale? L'aixecament de tendes, la nostra proposta és aixecar-les el dia dimarts 21, sí, ho dic bé, el dia dimarts 21, a l'aixecament de les tendes de tota la gent del campament. Que això no vol dir ja que si un cop explicat, aprovat o el que sigui, algú les vol anar tenir allà, no hi hauria cap inconvenient. Però el dia quan començaríem a treure les tendes seria el dimarts, des del matí fins a les 10 de la nit. A partir de les 10 de la nit aturaríem per no fer molt galeu, molt enrenou, etc. Vale? Les tendes que, pel que fos, a partir d'avui, a partir del dimarts, no s'haguessin pogut treure, que calculem que seran poquíssimes o no n'hi haurà cap, les concentrarem aquí davant de l'Ajuntament i es trauran definitivament el dimecres, el dia següent. D'acord? Trauríem les tendes el dimarts, durant tot el dia, i a qui no li hagi donat temps, que tingui algun compromís o alguna cosa, el dilluns al matí faríem l'aixecada definitiva. Vale? Recordar... Perdó, que se'm van els dies. Dimarts 21 durant tot el dia aixecar les tendes i les que quedin dimecres 22 pel matí.
corregiu-me, que amb el sou de dies que portem és complicat, informar a tothom, a campistes que estem, que des de logística i des de l'organització aquí tindrem bosses de brossa, escombres i materials de neteja perquè no s'aixequin campanent amb una desbandada, sinó que siguin persones ordenades, amb una bona convivència amb l'entorn i respectant el carrer, que és el nostre espai de lluita, amb el qual tothom que aixequi la tenda, que netegi el seu espai, la seva àrea, si té brossa, doncs que la fiqui, que ens la vingui a portar, etc. Si té material que li sobra, que no sap què fer, com matalassos que s'han mullat o que s'han embrutat, com els palets que hi ha sota les tendes, etc. Tot això ho concentrarem aquí i ens encarregarem l'organització d'anar-ho enviant a la gent que li faci falta, etc. Vale? O sigui, mantenim ben net aquest aixecament de tendes, el material que sobri el portem aquí. Vale? Un segon. Vale, amb el tema d'aixecament de tendes. Un incís amb el tema d'aixecament de tendes és a la zona H, és important, a la zona H, que és la zona de la plaça Salvador Primo, només a la zona H començaríem diumenge. O sigui, totes les persones que tinguin tendes a la zona H, que és la zona de la plaça Salvador Espriu, sobretot la de la font, la de la part de baix, necessitem treure les tendes perquè el dilluns hi ha una mudança, un veí fa una mudança i ha de passar un camió i tota la zona de baix de la font ha de quedar lliure perquè el camió pugui donar les voltes. Si les persones que estan a la zona H no volen recollir diumenge i marxar, no hi ha cap problema, el diumenge al vespre aixequem les tendes i les reubiquem a les zones que han quedat lliures pel dia que quedi, que serà dilluns. I si no, doncs ja quedarien les tendes recollides. Vale? Amb el tema d'aixecament de tendes, en principi ja està. La gent que ens ha portat material, com carpes, estris, el que sigui, i el vulgui recuperar, a partir del mateix dimarts i si no del dimecres, pot adreçar-se a la caseta que tinguem de material aquí o a qualsevol de logística que estarem per aquí i ens pot demanar perquè se li retorni el material, carpes, tendes, mantres, estris de cuina, el que sigui. Vale? Ho tenim present. Vale. Llavors, com que hem dit que no marxem d'aquí, continuarem fent les assemblees, és obvi que necessitem un mínim espai físic perquè se'ns pugui continuar visualitzant, tot i que ja se'ns visualitzarà quan fem les reunions, etc. No? Aquests espais físics, la nostra proposta és construir que ja hem començat un punt d'informació, que el tenim allà, que aquest punt d'informació serà permanent durant sempre. Aquest punt d'informació que el tenim allà, d'acord? Llavors, amb aquest punt d'informació hi haurà tot el necessari perquè tothom que circuli per aquí pugui veure el treball que estem fent i sumar-s'hi, participar, col·laborar. I a part construirem una altra caseta, una miqueta més gran, no gaire més, per guardar tot el material que a nivell tècnic necessitin les comissions per poder-se reunir aquí. El tècnic vol dir pues, bolis, llapisos, una mica de pancartes, la gent de comunicació que compta els ordinadors, una mica totes les necessitats dels grups de treball cabran dintre d'aquesta segona caseta, que serà de material, però un cop oberta i desplegada, creiem que cobrirà totes les necessitats que tinguin els grups de treball. Vale? Per fer la construcció de casetes hem quedat el dilluns. El dilluns al matí, a una hora prudencial, que pot ser a partir de les 10, tothom que estigui interessat en construir, en col·laborar, a construir físicament la nostra permanència aquí, pot venir i ens ajudarà a construir aquestes casetes. Seguint recomanacions de l'organització institucional, o sigui de l'Ajuntament, ens han demanat, i des de la comissió hi hem accedit, si no ara mateix ho podem canviar completament, ens han demanat que aquestes casetes, durant el que és Festa Major, no estiguin col·locades aquí perquè, com tots i totes sabem, el divendres hi ha el Raval Infernal, que això és foc, tot és foc, i a més el diumenge hi ha el Correfoc, correcte, el Correfoc. Llavors la nostra proposta és, aquesta idea la mantindrem, però fins després de Festa Major, aquestes dues casetes que hem dit les posarem a la zona per dir alguna cosa del Banc de Sabadell, sense impedir la circulació de camions, de persones, ni molestar cap tenda, però provisionalment, aquestes dues setmanes fins després de Festa Major,
aquests dos punts, el punt d'informació i el punt de reserva de material, el construirem allà per no interferir en el normal desenvolupament de la Festa Major de Terrassa, etc. A més, que quedi clar que no marxem, simplement les movem provisionalment dues setmanes i després de les dues setmanes les plantem aquí davant de l'Ajuntament, que és un lloc simbòlic i volem que sigui més clar. Vale, això és el tema de construcció de casetes. Ara, com us he dit, al final faig un resum per tenir clar la parrafada que us estic dient i poder votar en condicions. Vale? Vale, construcció de casetes, correcte. Vale, i llavors tinc... això és dilluns, vale? Llavors, dilluns a la nit es faria, que era una mica així, no? Però es faria l'últim sopar d'acampada, que no de moviment, que no de la revolució. Vale? Faríem l'últim sopar d'aquesta primera etapa, vale? D'aquesta primera etapa de creixement i transformació, el faríem dilluns al vespre. Totes les persones campistes, totes les persones del moviment, ciutadans, terrassencs, etc., que vulguin venir a sopar, doncs la comissió de cuina farà el que bonament pugui per fer sopar per tots i totes. D'acord? Això el dilluns. Vale? Llavors, el dimarts, per qui no hagi pogut venir dilluns i perquè dilluns a sopar, el dimarts farem l'últim dinar. L'últim dinar, a part de lluitar, a part de les coses de treball, a part de la militància, doncs també creiem que aquí hem compartit moltes experiències, tant els campistes com la gent que ha vingut i no campistes, i creiem que, doncs, per què no, no? Doncs trobar espais de trobada, de germanor, que no siguin estrictament aquí enmig de la plaça, que està molt bé, i els grups de treball, doncs per això hi ha el sopar aquest de germanor del dilluns, i aquest últim dinar del moviment de l'acampada, que no del moviment, el dimarts, vale? Després, el dimarts, després de fer aquest dinar, hi hauria el desmuntatge de la cuina, també per si voleu donar un cop de mà. Després del dinar ja no es farien més àpats aquí i es desmuntaria la cuina. Tothom qui ens vulgui ajudar, el dimarts per la tarda desmuntaria la cuina. Vale? Els dos dinars. Vale, correcte. I ara arribem ja, finalment, arribem al dimecres 22. Des de la comissió aquesta d'evolució i transformació, creiem que, doncs una mica el que he explicat, no? Com que d'aquí no marxa ningú, com que això és un pas endavant, com que és una evolució, un creixement del moviment, tampoc volíem marxar i un dia que de cop i volta no hi hagués res aquí. No? Llavors estàvem buscant alguna manera visual, participativa, per evitar aquesta situació. No? I llavors la proposta que fem nosaltres és el dimecres 22, a partir de les 6 de la tarda, començar a trobar-nos tots aquí, concentrar-nos aquí a l'Ajuntament i després de fer algun tipus d'activitats, que això li proposem... Bueno, després, vosaltres us explico. Després de fer algun tipus d'activitat, per allà a les 7, quarts de 8, sortir d'aquí en manifestació, una manifestació que sortiria d'aquí del centre de la ciutat, que aniria caminant fins a l'acampada de la Mútua, a mostrar la nostra solidaritat i a dir que no estem sols i que tots som els mateixos i que la sanitat també ens afecta a nosaltres, no? Doncs passaríem per l'acampada de la Mútua i acte seguit pararíem un moment, es llegiria alguna cosa i continuaríem fins al barri de Sant Llorenç, doncs, per mostrar la nostra solidaritat. Recordem que a Sant Llorenç des d'aquest dilluns hi ha una acampada que actualment ja són més d'una quinzena de tendes, més o menys, que ja s'estan començant a organitzar, que tenen un punt d'informació a la carretera Castellà, que estan començant a treballar amb el barri, etc. Creiem que és molt important i per visualitzar una mica aquest pas endavant que fem, no? Del pal que aixequem les tendes però ens mantenim aquí i expandem la lluita cap als barris i cap als diferents punts, focus de conflicte, no? Doncs, pues, què menys, no? Pues, que arribar, no? I donar el suport a l'acampada de Sant Llorenç i acabar la manifestació allà amb un sopar que la comissió de cuina s'encarregaria de coordinar-se amb els companys de Sant Llorenç, la comissió de cuina i l'infraestructura que tenim diria Sant Llorenç i es coordinarien, i entre els dos, entre la gent de cuina i els acampats de Sant Llorenç, farien un sopar espectacular per quan tota la mani arribéssim allà doncs poguéssim sopar totes juntes i una mica diguéssim posar el punt final d'aquesta primera etapa. Vale? Llavors, jo diria que ho he dit tot, ara anem a fer el resum. Ah, vale, sí, perdó, exacte, el que deia abans. El que dèiem de fer aquí mentre ens concentràvem i una mica el recorregut de la manifestació és que no quedés una manifestació perquè sí, d'anar caminant i arribar, sinó que en el recorregut de tota la manifestació es visualitzés la lluita, una mica la feina que estan fent els diferents grups de treball. Llavors, part de la proposta és posar-li deures, posar-nos deures
a tota la gent que conformem els grups de treball i que triïn punts de la manifestació o d'aquí la concentració per visualitzar o per explicar el que aquest grup de treball pretén fer, està fent, fins on vol arribar, com pot col·laborar la gent, etc. O sigui que tots els que estem a grups de treball pensem per fer qualsevol cosa, això, que és el que s'ho imagini, deixin comunicats, fer una performance, fer un tallaret, jo què sé, el que sigui, que les comissions ho pensin i que ho portin preparat pel dimecres 22. Vale? Per visualitzar una mica la feina i una mica el contingut de tots els grups de treball. Vale? Llavors, resumint, la proposta que nosaltres fem és l'aixecament definitiu de tendes i aquest canvi d'evolució total es materialitzaria el dia 22 amb una gran manifestació terrassenca que sortiria d'aquí al centre i aniria cap al barri de Sant Llorenç passant per la Mutua, d'acord? Aquesta seria la visualització i la proposta. I llavors, previ a això, l'aixecament de tendes seria el dimarts 21 i les que quedessin el dimecres 22. I llavors, continuem mantenint l'ocupació política de l'espai, que seria, doncs, tal com han explicat els companys, tot aquest organigrama i els grups de treball continuant reunint-se aquí, l'assemblea informativa cada dimecres i l'assemblea general cada dimecres. Ha quedat prou clar? No ho he fet mai això encara. Ho fas tu? No. O sigui, ara la idea seria de fer 10 minuts d'intervencions, de si la gent vol aportar alguna cosa, si la gent vol dir alguna cosa, i després d'aquests 10 minuts veiem si seguim, si l'assemblea vol que seguim discutint o si votem. Llavors la gent que vulgui dir alguna cosa, que aixequi la mà i prenem paraula. Hola. Jo proposo que també es podria convidar a aquesta gran manifestació a totes les acampades de Vallès. Com més siguem, més riurem, no? Una mica és donar-li aire a tanta gent com sigui possible. Convidar que participin, també. Exacte. Hola, jo també proposo que l'activitat que es faci aquí el dimarts, que dic que ho explicaré després, em sembla que... L'activitat que es vulgui fer aquí el dimecres 22, això, el dimecres. Abans de sortir... Que l'activitat aquesta, doncs que sigui una activitat que sigui més política del moviment i que mostri una mica el futur del moviment, no? Que tingui algú... Bueno, el que dèieu vosaltres està molt bé, que incloguessin tots els grups de treball i que penséssim que estan treballant, però que quedi una mica clar que marxem d'aquí i que aquí es vegi que marxem perquè tenim un futur, no? I que després, doncs, anar a Sant Llorenç i tot, està molt bé perquè també es demostra l'expansió. Però que quedi molt clar aquí, a través de tothom, que ens vegi fent com les propostes de futur que tenim, que no sigui només una activitat, sinó que sigui una activitat més política del moviment, per remarcar que marxem d'aquí, però que aquí se n'estareix fent política. I a més, sumar-li l'expansió, no? Aquest Sant Llorenç que està molt bé. Bona tarda a tots. Jo soc de la campada de Sant Llorenç. La veritat que vam començar molt poquet dilluns passat, vale? Com ha dit aquí el company. Vale? No, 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 no. I agrairíem molt a tots els polítics, tots ciutadans, vale? Que ens apoyessin, vale? I a partir de dimecres, com ha dit el company, després del sopar, pues que s'ajuntessin amb nosaltres i fessin una gran vida. Vale? Gràcies. Volia començar una mica el que deia la companya, que potser també ara fem aquests moments així de 10 minuts, d'opinions, etc. Jo les vaig recollint totes, però diguéssim que per coordinar totes aquestes idees, recollir-les i materialitzar-les i treballar-ho,
demà a les 12 hem quedat aquí davant de l'Ajuntament, aquest grup de gent que estem preparant aquesta evolució, aquesta transformació, i totes les persones que tinguin ganes, que tinguin més idees, que se les pensin aquesta nit o el que sigui, en el cas que fos aprovada la proposta, demà a les 12 ens trobaríem aquí per fabricar, per construir exactament el del dia 22, no? El recorregut, les propostes, com ho fem, etc. O sigui, demà a les 12, aquí davant, tothom que vulgui col·laborar amb l'organització d'aquesta transformació, convidem a que vingui, perquè ara un cop passats aquests 10 minuts amb aquelles les propostes, puguem avançar i continuar amb l'assemblea, vale? Yo solo tengo una pregunta a la Asamblea Informativa de miércoles. ¿Será aquí que se haga eso o pasamos a la Asamblea? Tiene razón, Rashid. La propuesta que no la he explicitado, pero un poco la idea sería que como todos los grupos de trabajo aportarán o trabajarán algo para lo largo del 22 por la tarde en el acto de aquí en la manifestación, y después llegaremos a San Lorenzo, dijéramos que en San Lorenzo sería un buen sitio para llegar y hacer esta asamblea informativa, dando inicio a esta rueda de asambleas informativas interbarrios que iremos haciendo. Esta sería la idea que he matizado. Jo el que volia afegir, més que la transformació de física, d'aixecament i tot això, que transformació li volem anomenar a nivell de polític, de cara al futur del moviment, perquè hem proposat i hem parlat perquè sigui de primer sobre dos tècnics, diguem-ne, una setmana, que ens anem a ser físicament, això que les carpes, les discarpes informatives de la formació, les carpes que guarden coses de logística i tot això, i que anem als barris, comencem per Sant Lorenzo, per reforçar i anem amb tot el pes de l'acampada física que hem tingut a Cicació un mes, anem amb tot el nostre pes allà a Sant Lorenzo, i després jo no veig viable que els grups de treball, les comissions, que s'hi reuneixen aquí quan no hi ha presència, diguem-ne, física i material. Diguem-ne, quan parlo de física i material, física que hi ha gent, hi ha cartes, hi ha tal, hi ha una beguda, i material quan no hi ha, diguem-ne, una comunicació, una connexió amb, diguem-ne, si amb la gent del centre o amb el poble general. Doncs així vaig que a l'Ulls Tècnic, després de reforçar el treball en Sant Lorenzo i en altres barris, ha de buscar seriosament a un lloc, a un espai físic, on puguen ser aquests grups de treball, aquestes comissions, amb els seus projectes i amb els seus tallers. I això d'una banda. I de l'altra banda, com poder a nivell del Vallès, com a nivell, diguem-ne, d'altres acampades, altres llocs, coordinar i seguir amb l'espírit reivindicatiu del moviment 15M. Si pot ser que més usual, les reivindicacions, diguem-ne, manifestacions usuals, mig més usuals, si va ser a nivell del Vallès Occidental, el dijous, ahir vaig venir aquí, diguem-ne, tot representant les campades de Vallès. Hem parlat de molts punts comuns, dins d'un punt com organitzem com Vallès a cada dia de nou. Això és un punt per mi, és el principi, i ara seguim aquest camí. I altra cosa, que no podem com un moment amb l'organització, per això he dit, no és el moment de parlar de l'esquena organitzacional, fins que arribem a un consens entre nosaltres i diguem qui volem, on va seguir aquest moviment. Si va seguir un moviment, esperem que sempre arriba a Madrid o de plaça Catalunya, o siguem només en grupet que treballen, que si algú amb temps va viure una dependència. Perquè no hi ha, no tenim
diguem-ne, una resposta clara, un treball en aquest grup i quin punt puguem coincidir i quins projectes tenen la intenció de realitzar. Intentem sintetitzar el que volem dir, perquè hem dit que teníem 10 minuts, ja ens hem passat, queden dues o tres paraules més. Si us sembla, tanquem el torn amb aquestes paraules que ja hi ha preses, i a partir d'aquí fem la votació. Bueno, jo només dic que la marxa del dimecres se surt a les 6, no d'aquí, heu dit? Ens concentrem a les 6. Vale. Perquè ara fa una hora, bueno, ja avanço una informació que tenia que dir més endavant, però és que el dimecres també a les 6, a Can Anglada, a la plaça Roja, es fa una xerrada informativa de Campana Terrassa, Sanitat, Educació, afectats per la hipoteca, i doncs la marxa, si us reuniu aquí a les 6, podríeu passar per Can Anglada i després anar cap a Sant Llorenç i a la ciutat. En resposta al que estava comentant el Dris, que per la falta d'un espai on es visualitzessin el treball de la feina que fa els grups de treball, està contemplat, i el Franqui ho ha explicat, que hi hauria un punt d'informació i hi hauria una caseta que en un principi preocuparíem allà, perquè hi ha la data d'informar, no sé, hi ha una informació, després hi hauria una caseta que està bastant currada, llavors allà en aquella caseta s'intentaria tenir un punt de llum, si hi hauria també una part dels ordinadors perquè treballessin, espais perquè els grups de treball guardessin material i que està contemplat. Llavors aquesta caseta tindria un tot per fer sombra, perquè la gent es treballés a sota i està com que és la visualització. A veure, sí que ja s'acaba l'acampada i el dilluns com ha dit el Franqui s'acabarà i dimarts que vinc a recollir tot. Però seria una protesta encara més gran que els pares i els avis tothom acampés quan ens trobés per aquí, per tot el voltant, tot el que és el d'acampar i tot, encara que dimarts estigui a recollir, no té res a veure això. Però serem més pinya, hi haurà més protesta. Ja sé que a casa es veu molt bé i que els de la casa es veu molt bé, però és com una revolució dels pares, dels avis i de tot, i a més és com una aventura, però bé, acampeu aquí, aquí amb nosaltres perquè només som joves. I no pot ser que acampada que l'altre ha sigut només de joves. També té que ser de pares, d'avis i de... Bueno, que no ho entès. Hem dit de tancar el torn, però hi ha dues paraules més. Què fem? Decidiu que decideixi l'assemblea. Ens donem dues paraules més i ja sí que les tanquem. Dos minuts, per això, eh? Ràpid, però no dos minuts, no? Jo creio que una cosa que l'acampada se va acabar no es el fin del mundo, la gente tiene que acostumbrar que la plaza ya es nuestra, la gente tiene que acostumbrar que bajar cada tarde a ver los grupos de trabajo, a ver cómo van las cosas, la gente tiene que acostumbrar que en las asambleas generales salen las decisiones, ahora los de la logística han preparado una propuesta tan clara, lo que tenemos que debatir es la propuesta que hay, el futuro de la acampada, ya lo vamos pensándolo, porque tenemos mucho tiempo, pero muchísimo, que no hace falta ni prensa ni nada. Yo personalmente creo que este cambio es muy positivo, es para los intereses del movimiento que se tiene en raza. Yo pido una petición, que lo he escuchado, que si podemos conservar la tienda o la carpa de la carpa infantil. Ya está. Hola, buenas. Yo tendría un petit dubte.
Jo crec que aixecar l'acampada també era s'haurà de fer, evident, però que aquesta tenda de material i el punt d'informació i tot això, que a les nits que, com ho faríem? Vull dir, si passa per aquí un borratxo i ja està, m'explico. Gràcies. Respons tu. És veritat que tenia un micro aquí, no feia falta que es parés. Aviam, mig intentant contestar a tots. Insistir, que el vocabulari és que aquí no s'acaba res, que aquí no marxa ningú. Insistir, això és una evolució, és un pas endavant, és una transformació, és avançar en el moviment. La eina de l'acampada ens ha fet molt bon servei i per això felicito a tothom i ens hem de felicitar perquè ha fet molt bon servei. Ara que estem... Ara aquesta eina hem decidit guardar-la a la caixa d'eines, que quan convingui la tornarem a treure i la tornarem a fer servir perquè hem vist que ens ha funcionat molt bé, vale? Llavors hem de parlar això, aquí no s'acaba res, d'aquí no marxa ningú i és una evolució, una transformació, un pas endavant i no cal que ho repeteixi, com hem explicat, ja quedarà prou visual i demostrat que aquí continuem estant i que continuem fent lluita política, que és d'això el que es tracta. Com contestar-li a la noia també, no és cert que aquí hi hagi hagut joves. Aquí hi ha hagut joves, hi ha hagut pares, hi ha hagut mares, hi ha hagut gent gran, gent petita, gent jove, gent rossa, gent morena, gent saps, o sigui, hi ha hagut gent de tot i això també està molt bé perquè això genera i demostra aquesta riquesa que tenim de moviment, que som completament oberts i participatius. O sigui, ja ho dic perquè jo també he estat aquí tots aquests dies i no sé si és com deia la companya, vale? I acabant de contestar el nano, la construcció d'aquestes casetes ja la tenim pensada d'una manera que aquestes casetes quedin tancades de manera que no es puguin obrir, amb proteccions perquè si plou no s'inundin i amb proteccions perquè si ve algun gamarús i li vol tirar un misto o qualsevol cosa, la cosa no arriba més. A més, hem d'entendre que són casetes populars, escollides democràticament per tota l'Assemblea General, estaran aquí en un lloc visible. Visca Sant Joan! Visca el solstici d'estiu, eh? Millor el solstici. Vale. Llavors això està previst. Vale? I llavors també el que comentava el company, la caseta aquesta de material col·lectius serà suficientment àmplia i ja hem pensat com per encabir tot el material de jocs infantils i que si pel que sigui arribem les criatures a una assemblea, a un grup de treball o s'està esperant mentre es comença la reunió, hi hagi aquest material que hem tingut durant tota l'acampada perquè les criatures puguin jugar o si es decideix, perquè una altra cosa també és que diumenge eren les assemblees, però independentment de les assemblees i grups de treball es pot continuar decidint que cada grup de treball, doncs mira, jo faré una xerrada aquí, o jo ara que he tingut de treball farem un taller, o sigui, això també es continuarà fent, amb la qual cosa el que faci falta per fer aquests tallers o aquesta activitat a part de les assemblees també hi cabrà dintre d'aquesta assemblea. Ho he contestat tot, més o menys? Sí? Pues si sembla, votacions. Voleu que repeteixi ràpidament la proposta o ens ha quedat clar totes? Queda clar, passem a les votacions, eh? Totes aquestes propostes que s'han dit, el que jo proposava, decidim, o les incloïm, o jo el que proposava és que demà a les 12, com que li donarem forma a tot això, recollim aquestes idees, i demà les apliquem. Considero que són idees, diguéssim, afegits que no qüestionen o canvien el que és l'essència de la proposta, amb la qual demà a les 12, amb aquestes les he apuntat totes, ens encarreguem de treballar-les i d'incloure-les. Correcte? Molt bé. Doncs bé, això... Diguéssim que de l'assemblea de demà sortirà tot com el que hem anat fent. Si finalment ho aprovem, fem una manifestació, etcètera, farem un cartell, penjarem les convocatòries a l'Àgora, al Facebook, farem manifestos, farem tot el que fem quan fem un acte al carrer perquè sigui visual, obert, que tothom se n'enteri, convocarem a la premsa, el que fem normalment perquè no quedi sense ressò, diguéssim.
Vale, això no ho he fet mai, jo. Es diu vots a favor, vots en contra i abstencions. O sí? El debat, vots a favor, en contra i debat, correcte. No, abstencions. Perquè el debat l'acabem de fer ara. Correcte, perquè el debat l'acabem de fer ara. Vale, doncs endavant. Vots a favor per la proposta d'evolució del campament que acabem d'explicar. Correcte. Vots en contra de la proposició que acabem d'explicar? En contra? Abstencions? Doncs jo crec que costa una mica. Vale, jo abans d'acabar, ja que és l'apartat de la comissió logística, volia fer un afegit que se m'ha traspapelat. Vale. Vale, vale, vale. I l'afegit és que el moviment els primers dies a nivell econòmic han funcionat molt bé, hi ha hagut donacions, participació, etc. Però la que han anat passant els dies i degut pues, a la mirada de cartells que hem fet, pancartes, tintes, etc, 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 pues, clar, vulguis o no, l'economia ha anat disminuint, no? Llavors, des de la comissió de logística ja tenim en marxa una sèrie d'iniciatives, farem samarretes, farem xapes, estem preparant una festa molt local, que la qual confirmem que ho farem públic, de moment no ho fem públic. Estem preparant una festa molt local a la qual desitgem que participés tothom per recollir diners. Llavors, o sigui, el tema de l'economia ja l'estem preparant. Us sapiguem que totes les iniciatives que fem, pues, desitgem que hi participeu. Independentment, com que ara som molta gent, tenim la Guardiola molt polític, ai no, molt porc, aquest aquí. Llavors, sí, al llarg de les... Té cara de la Marta, una mica. Això és meu, això no ho havia dit la comissió, però bé. Això, hi ha la Guardiola aquesta aquí, amb la qual convidem a tothom al final de l'assemblea, que la tindrem a la cuina, al final de l'assemblea, que tothom passi per aquí i que el fiqui, vale? I llavors, el de les instàncies pel tema de l'elèctric, ho tenim? El de les instàncies pel tema de l'elèctric, ho tenim? Vale. Vale. Pues llavors a la comissió logística ens quedaríem aquí. Estic molt content d'aquesta votació, una mica que entre tots i totes haguem entès una mica el plantejament i que podem dir clarament pues, que a Terrassa pues, donem exemple no? pues, a aquesta mostra d'unitat, que anem tots a una i que entenem el projecte i que seguim avançant. De veritat, un aplaudiment per totes vosaltres. Vale, doncs ara passaríem al tercer punt, que és el punt d'informacions, val? I hi haurà alguna gent que sortirà i ens explicaran algunes coses. A l'Oriol Navarris. Hola. Bueno, des de Comissió de Barris, bueno, dimarts s'aixecaran les tendes i realment això és un moviment que no acaba. I com que no acabes, que des de Barris es farà el dimarts 21 de juny a les 7 de la tarda a la plaça 1 de maig, a la Francesc Macià, una xerrada informativa d'acampada a Terrassa dels indignats, d'educació, de sanitat i de pecats per la hipoteca. Que si anem tots allà, doncs també fem més volum i... Sí. I llavors, el dimecres 22, el dia següent, es fa la mateixa xerrada informativa a les 6 de la tarda a la plaça Roja, a Can Anglada. Tot això està parlat amb l'associació de veïns dels barris, en Pere Nos, han currat moltíssim, es posaran allà el micro, les taules, les cadires, realment, xapó pels de Sant Pere Nord, els de Can Anglada, per tota l'associació de veïns. I, bueno, i que vingueu, i que si la marxa aquesta també passeu per allà a Can Anglada, pues, perfecte. El de Can Anglada m'ho dic fa una hora, s'ha de gestionar una mica, penjar-ho pel barri, i el boca a boca, si funciona, pues, perfecte. I des de Comissió de Barris també diuen, bueno, aquesta setmana hem estat allà a Sant Llorenç, s'han estat penjant pancartes i que dilluns a les 7 de la tarda tenim assemblea davant del Mercat de la Independència i que animem a la gent que vulgui ajudar, que s'impliqui, perquè a vegades la gent ho veu des d'una segona línia, ho dona moltes idees, però que ens falta gent a la nostra comissió i segurament a altres comissions també.
però des de barris, que animar qui pugui, de veritat, que vingui, que té un cop de mà, perquè és cosa de tots i que això no acaba i que hem de seguir endavant. I que la missió de barris és difondre, i és el que estem intentant. I, bueno, bàsicament això. I ja està. Martí. La comissió de comunicacions vol dir alguna cosa? Hòstia, Martí, què fots aquí? M'han enredat. Bueno, recordar que vam portar un ordinador per recollir fotos i vídeos i de moment no ha vingut gaire gent. Només això. Us he dit més cosa. Començar per el que deia el Martí, que els de l'Arxiu Històric ens han deixat un ordinador per recollir material, que recorda que això, que aquí hi ha un ordinador i que a més es pot enviar per mail, acampadaterres@gmail.com. Tothom que faci fotos, vídeos, escrigui coses, el que sigui, que ho enviï cap allà. Després, no sé si tothom ho ha vist, hem fet una revista en paper, en format petitó, per la idea és que s'emporti la gent de barris, que la distribueixi per tot Terrassa, que la gent que agafi el tren el deixi el tren perquè la gent se'l vagi trobant, etc. Llavors, animem a tots els grups de treball a actualitzar l'àgora, a penjar el dia que es reuneixen i les coses que decideixen, perquè els de comunicació anem fent el xafarder i anem agafant les coses per publicar-les. ¿Vale? Si la cosa no està actualitzada, ens és molt difícil de saber què està passant. Llavors, animem també a tots els grups de treball a escriure un text explicant les seves línies de treball i el que estan fent pensat expressament per publicar-ho. A cada número, la idea és que la revista surti un cop per setmana i a cada número estigui dedicat a un grup de treball. Val? Llavors, si ens aneu enviant textos explicant el que feu, si heu pres alguna decisió concreta, si teniu algun projecte concret, us animem a això, a que l'envieu. El mail és agorapapers@gmail.com i això, i així anirem arribant més lluny, a poc a poc. I després, una altra cosa, dos coses més. Que tenim un petit problema d'impressió. Ara mateix la cosa arriba més a través de PDFs que de paper. Llavors tothom que pugui imprimir, penseu que és un dinar 4 davant d'armari, un dinar 3 davant darrere. Vale? Tothom que pugui imprimir, sisplau, que ens ho faci saber a la Comissió de Comunicació, perquè ens ajudaria molt a difondre tot el treball que s'està fent a l'acampada i al moviment. I si no, doncs, qui vulgui fer una donació econòmica a la Guardiola, doncs també esperem que una part d'aquestes donacions ens arribi a l'Àgora Papers. I després han dit que s'ha obert el concurs pel logo de l'Àgora. Que qui tingui idees també, que les faci arribar i que... I això, endavant. No sé, parleu amb els dissenyadors, tio. M'han dit que abans he anat molt ràpid. Llavors, que recordar el dimarts 21 de juny a les 7 de la tarda a la plaça 1 de maig, el Francesc Macià, xerrada informativa d'acampada Terrassa, educació, sanitat i tractats per la hipoteca. A les 7 de la tarda, dimarts 21. I que el dimecres 22 a les 6 de la tarda a la plaça Roja de Can Anglada, doncs el mateix, xerrada informativa. I una cosa que sí que m'havia deixat, que si hi ha algú d'educació, que em vingui a veure, sisplau, vaig a parlar amb ells. A mi. Merci. Seguim amb les informacions. Recordar que demà a les 5:30 de la tarda tenim un acte. Hi ha hagut petits canvis perquè al final el Hordur Torfarsson, l'home aquest de la revolta a Islàndia, hi ha hagut problemes i ha estat a punt de caure, però al final hem aconseguit que pugui venir una miqueta més tard. Llavors la xerrada de demà quedarà a les 5:30. Ens farà una introducció a l'Emmanuel Rodríguez de l'Observatori Metropolitano de Madrid sobre un llibre que han publicat fa un parell de mesos que es titula La crisi que viene i que una mica analitza no només la situació en la que estem encara sinó les perspectives de futur dins de la situació de crisi en la que estem i en concret un anàlisi bastant, diguéssim, centrat en el que seria l'estat espanyol. A les 6 vindria el Hordur Torfarsson, que ens explicarà tot el que està passant a Islàndia i com està la situació actualment. I a les 7 de la tarda tindrem companys i companyes del moviment del 15M de diferents ciutats
com Madrid, Màlaga, Granada, Pamplona i Saragossa, que ens explicaran com està la situació allà, els jocs que s'han aixecat les acampades, quines són les línies de continuació del moviment, que també ens pot servir per agafar idees per poder posar-les en marxa aquí a Terrassa. Val? Llavors, que això, que està penjat a tot arreu i que demà serà un dia també bastant interessant. El diumenge, com tots sabeu, tenim ja la manifestació a Barcelona, val? La manifestació del 19J, s'ha quedat a les 3 de la tarda aquí al Raval per anar a agafar els trens, tota la gent junts, i que ens vagin sumant els trens la gent de les altres ciutats del Vallès, i la gent que no pugui venir a les 3 aquí i vulgui anar pel seu compte, hem quedat a les 5 a la Ronda de Sant Pere de Barcelona per intentar fer com un grup de totes les ciutats del Vallès per anar conjuntament a la mani. Ara em diuen que hi ha cartells aquí de la convocatòria, val, de la mani de demà, que qui pugui que els agafi i sobretot que els pengi avui perquè es puguin veure. Vale? A Ronda Sant Pere en plaça Catalunya, allà mateix. Vale. Ara ens explicaran la reunió que va haver-hi el dijous al migdia de les acampades del Vallès, no sé si occidental, oriental o occidental, doncs la Maia ens explicarà com va anar la reunió. Bueno, me acaban de decidir que haré esto, entonces no tengo un orden ni nada de lo que decir, pero bueno, lo intento. Vale. Se habló de la valoración de las acampadas del país para saber la realidad de cada acampada. Después se hizo una valoración constructiva del día 15 de junio y luego se hizo un poco las propuestas de organización de la manifestación del día 19 de junio. Un poco el punto 200 fueron conjuntos. Las cosas que se hicieron el día 15 que no funcionaron, pues se intentó hacer propuestas para que el 19 funcionase mejor y fuésemos todos más en bloque y no sé, yo creo que en principio habría que hacer una valoración del día 15 que no sé, yo no me veo así como hacer una valoración. Pero bueno, os digo primero la valoración que se hizo de cada campana, lo que dijo cada campana. Vale, María de Vallés dijeron que desmontan temporalmente mientras se haga la fiesta mayor. Luego ya verán qué hacen. De mientras seguirán haciendo charlas, actuaciones. Hicieron un par de propuestas. Dijeron que estaría bien desacampar todos juntos y que habría que utilizar la Wiki Space, que los que habían estado en la anterior trubada no lo habían comentado, pero se había hecho como un Wiki Space para que todas las acampadas tuviésemos relación entre nosotros directa. Luego en Castellar, que han descampado porque eran muy pocos y que no podían seguir así, que decidieron descampar. Igualmente siguen haciendo asambleas, acciones. En Sabadell, hoy decidían si levantaban el móvil, ¿no? Pero en principio son un montón de gente en Sabadell y les va bastante bien. Vale, mañana. Y habían decidido, bueno, había una propuesta de que si desacampaban, enviaban las tiendas a los barrios. En Ripollet, han empezado a hacer difusión en los barrios y a hacer las asambleas en cada barrio. En Cerdanyola, han decidido desacampar y han ido a barrios. O sea, el viernes y sábado hacen asamblea de la música. Uh-huh.
Sant Quirze, tiene que hablar todavía de continuidad, todos los días hacen asambleas y están planteándose buscar un local para el futuro, para seguir. Santa Perpetua, fueron al pleno y consiguieron que no lo hiciesen, como hicimos aquí, pero no se llevó adelante el pleno. Bueno, siguen haciendo caceroladas, van a poner un chiringuito en las fiestas para sacar dinero para autogestionarse. Y en San Cugat. Que ya han desacampado y que tres días a la semana hacen asambleas. No sé si estáis entendiendo algo. Sí, avance. Vale, bueno, luego ya sería la valoración del 15 de junio y las propuestas del 19 ya fue algo conjunto, porque eso, se cogía un poco el día del 15 como ejemplo y se proponían cosas para el 19. Esto ya está un poco liado. A ver. Por la desorganización que se vio entre todas las zonas que había en la ciudadela, se propuso crear un servicio de orden entre nosotros. Vamos a ir todos juntos a la manifestación y se creará un servicio de orden que irán todos con chalecos reflectantes, se harán dos líneas en cada lado de la manifestación y ellos serán los que vayan un poco llevando el orden de gente infiltrada, que digamos que no conocemos, de nosotros si nos alteramos, de los otros si se alteran ya los Mossos, ya lo tenemos que hacer entre todos, por supuesto, no son un colchón ni nada. Vale, se dijo que hay que proponer, o sea, que la gente se apunte a este grupo. Entonces, luego haremos un poco, no sé, una lista o lo que sea, que la gente se apunte o... Bueno, se comentaron muchas cosas, ¿no? Que el 15, pues, hubo Mossos secretas que al final nos llevaron como les convenía. Que muchas de las provocaciones que hizo también, que hicieron, fueron creadas por ellos y nos manipulaban como querían. Hay vídeos también, así que los podemos ver. El 15 de junio, ¿no? El 15. Luego se dijo de llevar una camiseta a toda la gente de Tarrasa para que en la manifestación se nos viese como bloque y también para nosotros, si nos perdíamos o lo que sea, pues que nos identificamos rápido. Color, se dijo de todo, amarillo, rojo, naranja, algún color que se vea, pero tampoco se ha definido nada así. ¿Eh? Rojo, bueno, se dijo rojo más que nada, pero... ¿Qué, votación para esto? ¿En serio? Bueno, primero propuestas entonces, ¿no? Porque... ¿Os parece bien amarillo, naranja o rojo? Vaya una propuesta más. A ver, colores que se vean. Todos llevaremos solo ese color, pero... ¡Vaya, bota el rojo! Bueno, ¿votamos rojo a favor o en contra? Y si no, ya se vota a nosotros. ¿A favor? ¿En contra? ¿Abstención? Bueno, entonces rojo.
Luego se ha hecho como una plantilla con un puño que han hecho aquí por la tarde. Para hacerlo, no sé si está por aquí, pero estaría bien que lo enseñase. Es una mano así, un puño y luego se pondría algo, pero tampoco se ha decidido. Vale. Bueno, y otra cosa importante que dijimos que había que tener en cuenta es que el día 15 uno de los fallos que hubo era que una persona nos gritaba y íbamos en bloque a seguirle. Muchas veces eran secretas. Entonces, si vemos a alguna persona que nos grita y no la conocemos y hablamos entre nosotros, que vamos a ser muchos, y nadie lo conoce, que es mejor que pensemos las cosas mejor antes de seguir todos en bloque a alguien cuando no sabemos ni quién es. Está muy alto. Va, ho dic que hi ha tres persones que volen parlar sobre això, llavors donem aquestes tres paraules, si sembla. Vale, que diuen que hi ha gent que diu, aviam, aquestes aportacions és per clarificar coses perquè hi ha gent que vol opinar, diu. Perdoneu. Ah, vale. Bueno, perdoneu. No, quan hem parlat la companya que des del Vallès es proposava un servei d'ordre, s'està fent un servei d'ordre a nivell de tot el que serà la marxa des de Barcelona. Se'ns ha demanat gent voluntària per participar. Em sembla que seria un error crear dos serveis d'ordre i que precisament si el que estem parlant és d'estar coordinats i de que no hi hagi ningú que se'n foti pel mig, podria portar a moltes confusions. Jo dic, si ara, quan acabi, hi ha companys i companyes que volen participar, demà hi ha una reunió a Barcelona on d'una manera o d'una altra es distribuiran les zones i es distribuirà de quina manera es farà. Per això dic que feu el que vulgueu, però trobaria que seria un error crear un doble servei d'ordre que llavors sí que tindrem la comunitat. Se dijo que se hablaría aquí con Barcelona, porque ya suponíamos que iba a pasar esto. ¿Alguna cosa más para clarificar o pasemos al torn de opinión sobre la valoración del 15? Yo una propuesta de manifestación. Dos, Durán. Molt simple, ho vaig llegint al Facebook i em va semblar una idea brillant. Crec que estaria bé pactar entre tots que ningú portés ni buf ni bufanda, perquè d'aquesta manera compliquem la vida qui porti un pinganillo o qui porti alguna cosa. Per tant, pactem ni que sigui entre Terrassa de no ningú portar. Vale, doncs comencem. Hi ha quatre paraules de temes d'opinions del 15. Qui vulgui parlar, que demani la paraula aquí, vale? Todavía no ha terminado. No, que acabe. ¿No has terminado, cara? Bueno, más o menos. Espera, pues esperem que... Acaba. Bueno, luego una tontería que nos costó mucho decidir, pero en el chaleco íbamos a poner algo y se va a poner no violencia en el chaleco. Luego se iba a crear un grupo de organización y coordinación de ese día también para que nos juntásemos todos y un poco nos informásemos en el día también de todo lo que se había decidido, porque claro, somos un montón de gente y tampoco es difícil. Y ya está, y luego que el 23 de junio a las 11 en Sabadell es la próxima trobada. Y que la gente que todavía no ha ido, que se anime a ir, porque tampoco queremos que crear representantes de cada acampada. Es mejor que vayamos cambiando y que vayamos haciéndolo todos. Será en la plaza, doctor, no sé qué. ¿Cómo era? ¿Rosa? ¿Uber? ¿Doctor Rumer? ¿Doctor Rumer? El Ayuntamiento de Sabadell, vale, pues el 23 de la zona, que quiera ir, pues que venga aquí y supongo que con otros pues que nos vaya. Ahí está.
Jo no crec que en el punt d'informació de l'acampada de Benès sigui el moment de que ara tots aboquem les nostres opinions sobre el que va passar a la mani del dia 15. Si en cas, si en tenim ganes i voleu opinar, doncs parlem-ho i fem un punt a part, perquè si informem de l'acampada de Benès i parlem del dia de la valoració del 15, no ho trobo gaire així. Jo anava en relació amb el que deia Josep Maria, que hi ha completa coordinació amb la gent que farà el cordó de seguretat a la manifestació gran, que és jo trobo bastant inútil fer un doble cordó entenent que serem gent de Terrassa, que estarem en el cordó general, i que millor que nosaltres mateixos estar en el cordó general tenir informació directa de l'organització i no generar un segon cordó, a més que pot generar confusions, saps? Hi haurà un servei de seguretat i un segon servei de seguretat amb un PEC, etc. Jo donaria autonomia al servei de seguretat de l'organització i com que a més ens conviden a una assemblea oberta per preparar tota aquesta seguretat, doncs fem un grup de penya aquí, anem a l'assemblea d'allà i anem tots a una amb la manifestació per donar una visió única unitària. Trobo molt interessant que el moviment de Barcelona ja ha pres nota del que va passar el dia 15 i que en cap moment la intenció de que se'l repeteixi i es posaran totes les mesures extra que no es van poder posar aquell dia, amb la qual cosa crec que hem de seguir tots en un altre que diguéssim trobo bé la idea dels pèrtols o el que sigui, quan això no s'havia parlat, no? Quan no sabíem si des de Barcelona ho faria. Ara que tenim la certesa que Barcelona ho farà i que ho coordinarem tots junts, crec que és necessari fer un segon cordó de seguretat perquè pot ser confús. I repeteixo, no crec que sigui un moment de valorar-ho el dia 15, el que si decidim que es valora i que opinions, doncs ja en aquest moment que s'ha de valorar-ho el dia 15, demanaria la paraula per opinar com a i demanaria al company que repeteixi el dia de la reunió i l'hora per preparar el cordó de seguretat perquè puguem anar-hi. És demà a la tarda, el que passa és que l'hora exacta no la tinc ara. Que és demà a la tarda, i ha dit que qui estigui interessat, que quan acabi l'assemblea ens trobem aquí i jo tindré ja l'hora i el lloc. Val? Vale, llavors, la proposta que hi havia, passem, hi ha gent que vulgui dir alguna cosa del punt aquest del Vallès? O obrim un punt del 15? De la mani? Vale. Però la gent que està apuntada és per parlar del 19 o donar opinió del 15? Del 19. Vale, doncs llavors seguim el tons de paraula per parlar del 19. Yo lo que creo es que, aparte del cordón de seguridad que llegue ya a la acampada de Barcelona, nosotros deberíamos llevar otro, porque nosotros, si vamos a ir juntos y vamos a ir con el mismo color, no nos conocemos. Yo creo que sería bueno que tuviera también un cordón de seguridad nuestro. Nada más. Yo voy a parlar. En la mani del 19, a ver, nos jugamos muchísimo como movimiento, o sea, y entonces yo creo que hay que extremar todas las precauciones. A ver, me parece perfecto lo del servicio de seguridad, creo que hay que montarlo, pero yo recuerdo un servicio de seguridad en una manifestación muy importante en Barcelona, tanto como esta, creo yo, y el 30 al 40% del servicio de seguridad eran policías, ¿no? Entonces hay que tener muchísimo cuidado porque además alguien de seguridad, en lo que se ha dicho antes, sí que tiene mucha capacidad de influir en la gente de la manifestación, porque es quien controla. Y por tanto hay que tener muchísimo cuidado a la hora de constituir ese movimiento o ese servicio de seguridad. Yo diría a la gente que estáis en contacto con Barcelona y que estáis montando el servicio de seguridad, que nadie entre dentro de ese servicio que no sea conocido, porque es que no lo jugamos todo el año.
Bueno, creo que respecto al tema del, bueno, del Vallés, hemos hablado de este tema de la, del 19. Este es el cordón de seguridad. Hemos hecho un chaleco. Un chaleco cada uno que escribe no a la violencia. O parte una cara y lo que quiere añadir algo que añade indignado. Indignado de una cara y de no a la violencia de otra cara. Para hacer este grupo de seguridad y como Valles Occidental coordinamos. Hay un comité, hemos dicho que tenemos que coordinar con Barcelona para evitar lo que ha pasado al 15 de julio. Igualmente, como ha dicho José María, esa es la idea exactamente. En el del Valle es un grupo que va a dar seguridad, tiene que colaborar o coordinar con los de Barcelona. Bueno, no voy a volver detrás. Entonces he pedido la palabra para hablar del Vallés, pero mientras estamos hablando de Filipe Vélez, no voy a volver detrás. La manifestación yo creo que va a constituir un hito en el futuro del movimiento muy importante. Pero no cabe duda, teniendo en cuenta los acontecimientos últimos, que hay gente interesada en que fracase, evidentemente. Y lo peor que podría pasarnos, el mayor regalo que le podríamos dar a los violentos, es decir, al gobierno de la Generalitat, en matrimonio con el PP, sería precisamente que hubiera violencia. Es decir, la manifestación tiene que ser un hito de tolerancia, pero sobre todo de no violencia. Y eso no solamente es para los posibles infiltrados, que no os quepa duda que van a estar, que han estado en esto, sino es para todo, incluso para aquellas personas como nosotros, que llevamos mucho tiempo indignados y podemos en un momento dado sacar nuestras vísceras. Sería un error esa provocación, porque mirad, es lo que están esperando, es lo que desearían ellos. Entonces nos encontraríamos con un grave problema. Mirad, si el día 27, el señor Puig hubiera tenido una filmación o una foto congelada de un simulacro de amenaza, esa foto hubiera aparecido en toda la prensa y hubiera sido la más importante. La prensa de hoy es una prensa absolutamente pesebrista. Está totalmente al lado de lo que diga Puig, independientemente de que sea falso. Lo que pasó el otro día, el día del Parlamento, es curioso que todos los medios de comunicación han sacado un hecho exclusivamente anecdótico. Sin embargo, había miles de personas allí que estaban protestando absolutamente pacíficas. Pero lo que les ha importado es eso, ¿eh? Quiero decir con esto que hemos de tener muy en cuenta que nosotros debemos ir, sobre todo desde aquí, vigilantes por los que puedan infiltrarse y también por nosotros mismos, que podamos tener un momento de debilidad y caigamos en la trampa, que es lo que ellos desean. Y quería decir simplemente dos cosas, y es que el tren a las 3 de la tarde nos va a colapsar los trenes, eso lo dejo así para que... Y otro, que en la fiesta mayor debería haber una presencia del movimiento, ¿no?
aquí hi ha una aclaració i queda una paraula més. Fem l'aclaració i la paraula i seguim avançant. Que se me había olvidado decir que se había propuesto de que toda la gente de las acampadas fuésemos por la mañana y quedásemos ahí a las 5 para no colapsar los transportes públicos y que ya apuntarnos ahí a las 5. La propuesta es ir por la mañana, para que, aparte de los de la acampada, toda la gente que quiera ir pues tenga el transporte público sin colapsar. Sí, bueno, me trasllado una opinió que m'han donat des de disseny. Que hi ha una comissió de disseny que estan intentant crear com una línia, com un imaginari, un disseny del que està passant aquí a Terrassa, i comentaven que potser el color i el dibuix de les samarretes, o sigui, estan intentant fer-ho d'una manera inclusiva, que no s'identifiqui amb cap ideologia ni res, i que el color vermell precisament és el més agressiu de tots els colors. Puc parlar? El color vermell és el més agressiu de tots els colors i el puny potser també s'identifica amb una ideologia molt concreta que potser molta gent no s'hi sent representada. I que, no sé, que hi ha una comissió de disseny que estan intentant fer això, que si hi ha gent que vol fer el disseny de les samarretes i tal, que potser seria una bona idea que hi hagués una coordinació, que la gent no anés dissenyant coses, no? Per això, per tenir una idea una mica unitària. Jo què sé, jo, el disseny que té la rosa aquí, a mi m'agrada molt, crec que és molt més representatiu que un punt, que a més, a mi personalment em incita la violència, no sé. I precisament el 19 anem a dir que nosaltres no volem això. Per tant, bueno, m'ho hem traslladat des de disseny i de dir que jo ja estic molt d'acord. Amarillos. No, es que el asunto es que el amarillo ya hay un tubo ahí de amarillo. Pues naranja. Yo no creo en eso. Sí, yo quería hacer una pregunta. El otro amigo me lo pedido si le van a aplicar la ley antiterrorista. Me cae barroco. Yo tenía una terrorífica experiencia con la aplicación de esta ley. No sé si recuerdan, con los chicos detenidos el 4 de febrero de hace 4 años. Y en esta ley se pierden todos los derechos. Porque si uno fue testigo de lo que ocurrió y quiere aparecer como testigo, como la figura legal es que actúa el grupo, entonces vos sos parte del grupo y en lugar de ser testigo te imputan automáticamente. Con lo cual los acusados no tienen ninguna posibilidad de defenderse. Porque cada testigo que aparece, en realidad pasa a ser directamente un imputado. Eso dice la ley antiterrorista. Esto está vigente aquí, en esta democracia. En esta democracia donde la policía transporta en los mismos vehículos de los antidisturbios, los antivalores, a estos tíos con pasamontaña y vestido de civil, como lo vimos no solo en esta manifestación, el 1 de mayo, en la manifestación de la tarde, de los sindicatos alternativos pasó exactamente lo mismo. Ellos provocaron los disturbios, ellos comenzaron a tirar los contenedores y cuando algunos chicos se sumaron a ellos, los detuvieron. Y esto lo vi yo, me lo contaré a ellos. Entonces, esta gente que en realidad son terroristas de Estado, porque los Estados comienzan así y después terminan asesinando, torturando y desapareciendo personas. Pero somos terroristas de Estado. Tenemos un gobierno que aplica terrorismo de Estado. En su escala no. Pero si el pueblo de Cataluña, si los pueblos de España se movilizan, lo van a aplicar en su escala mayor. Porque así comienzan estos terroristas. Así comienzan. Entonces yo digo, yo desconozco exactamente quiénes son los imputados y qué es lo que pasó, pero creo que tenemos que estar al tanto de esto. Porque si realmente le aplica la ley antiterrorista, tenemos que aparecer todos como imputados. Tenemos que masivamente, por favor, si yo estuve ahí, yo vengo de fuera, y si ustedes tienen que poner imputados, porque si hay 10.000 imputados, pues ya veremos qué pasa con la justicia.
problema és que trobo que el tema de la violència ficada en el PETO no hi estic d'acord, perquè trobo que s'hauria d'explicar una mica millor. O sigui, i en aquest sentit s'hauria d'explicar una mica millor, hi hauria matisos, hi hauria moltes opinions, crec que la violència no representa tot el que va passar aquell dia. La violència la van començar a aplicar als Mossos des de les 6 del matí quan van començar a desallotjar. La violència la van continuar aplicant els Mossos en els cordons de la gent pacífica que estava simplement sentada, que els Mossos anaven burxant amb prepotència, vacilant-se, etc. etc. I finalment, un grup que no era organitzat, que no érem nosaltres, un grup que més, admès les actuacions d'aquest suposat grup que perseguia els polítics, eren quasi fora de l'espai on s'estava realitzant el bloqueig. Llavors jo crec que dir no a la violència perquè sí és caure una mica en tot el discurs de la premsa, que l'únic que volen fer és que no es parli de totes les lleis, que volen parlar al Parlament de retallades socials, no volen que es parli d'això i foten la cortina de fum de la violència perquè no es parli del que va passar realment al Parlament. Jo crec que la violència s'hauria de condemnar totes les violències, però la primera és la violència institucional, la violència organitzada de l'Estat, de la Generalitat, una violència que ve de sota ordres polítiques i una violència que va ser des de les tantes de la matinada fins a les tantes de la tarda. Llavors, quedar-nos només amb una violència sense especificar-la, jo trobo que això quedaria buit de contingut i jo crec que podria ser erroni. Si en cas treballem-nos una mica aquest discurs de la violència, fem alguna pancarta, fem un comunicat, expliquem-ho bé, però que no quedi allà amb pecos de no a la violència, que quedaria massa buit de contingut. Llavors, referent al tema de 19, recordar que vam dir que encara ens mantenim acampats aquí, tenim tota la infraestructura, recordar que vam dir que oferien unes guàrdies del que és el campament de Terrassa durant la manifestació, que comptem-hi en buscar un grupet de persones, de 3 o de 4, que durant la manifestació es quedin aquí al campament per controlar una mica la seva i que tot això no es quedi abandonat. I això del nano de Terrassa que va ser apallissat pels Mossos s'explicarà després, no? Hola, sóc la Núria de Barris. Jo penso que, si voleu, podeu plantejar de posar a la seva dreta el que som, uns indignats. I penso que això, tenir pensat aquí, seria un tres i no res, entre tots demà, que s'apropi la llei per a l'aura i difondre aquest missatge, i crec que això representa aquest moviment. Estem indignats, penso, eh? Jo estic d'acord amb el tema de la mala violència, amb el xaleco, amb això. Jo crec que és molt dels temes gràfics. O sigui, a mi m'agrada molt quan es va tornar a ocupar la plaça de Catalunya, després de la càrrega dels Mossos, entre la gent que vaig estar per la tarda i la gent anava amb trams de flors. O sigui, és més visual, t'estalvies pasta, el tema de fer samarretes i tens, i anar amb flors com una qüestió són les nostres porres. O sigui, no, és, o sigui, sé que queda una mica hippie, però és una qüestió de dir, és un missatge simbòlic que tothom entén, i així que diria el diumenge de flors que la família. Bueno, solo para explicar cómo ha surgido el día de la reunión ahí de la Bayes. Cuando estábamos hablando desde el filtrado, se está de la descomunicación, cómo han presentado el día, me han culpado a los integrados y todo eso. Bueno, estábamos hablando como una forma de respuesta. Entre otras formas, hemos propuesto de crear o describir un comunicado unitario a nivel del Vallés. Pero al final hemos quedado que cada acampada que se está bien de escribir un comunicado propio y colgarlo ahí, como han hecho Sabadell. Y el segundo paso hemos dicho que la prensa va a estar ahí para lanzar un mensaje indirectamente.
Había muchas propuestas, al final hemos quedado de no a la violencia para decir algo, para decir que lo que ha pasado ahí, como la respuesta a los medios de comunicación, cómo han tratado la cosa y todo eso. Podemos añadir algo para llenarlo en nivel del contenido, contengo, posible, pero mejor de dejarla de estar no a la violencia y detrás o delante. Indignados, como ha dicho tu compañera aquí. Yo estoy de acuerdo con la propuesta de los dos para las caras. Gracias. No, quería decir que las camisetas que se ha dicho que se va a perder mucho tiempo, que se va a hacer un sprays, ¿eh? O sea, no se va a hacer aquí, va a ser pim pam, en 5 minutos cada camiseta, cada uno que se traiga de su casa una o que se compre una barata de 2 euros y ya está. Porque no. Cada camiseta se hace a 15 segundos. Creo que bien la otra propuesta también, ¿eh? Pero. El color al final queda mal. O sea, está rojo, ya hay que caerla, ¿no? Yo creo que lo de la camiseta roja ya se votó y es para el domingo, no le demos más vueltas, de tanto dar que es otro color, no volvamos a hacer otra votación por eso. Ahora, respecto a cuál puede ser la simbología, lo que yo sí, lo que pediría que pensemos es que así como descartamos una simbología violenta, y no vamos a poner un fusil, por ejemplo, y quizá algún momento más adecuado, tampoco puede ser una simbología festiva. La flor, de la misma forma que no pondríamos una paloma blanca, la flor es primavera, se asocia al movimiento hippie, y está muy bien el movimiento hippie, pero estamos indignados, desgraciadamente. Entonces, la flor no transmite ese mensaje. Bueno, yo no en mi opinión, no entremos en diálogo, le voy a pedir la palabra. Bueno, yo estoy hablando y por eso puede haber otras propuestas. Y yo, en contra de este, lo hizo diseño, personalmente, está bien, yo lo que digo es que personalmente, en mi opinión, es que ese diseño no transmite, no es unitario en cuanto a que no transmite lo que puede ser el eje principal del proyecto de mensaje, aunque sea de un movimiento. No es que esté en desacuerdo con la política, pero no es para eso. Bueno, jo comparteixo una mica l'anàlisi de la companya i crec que indignats Terrassa, indignats Vallès, i si es vol prorrogar tallades, que és el tema que s'estava matxacant, pues, també estaria bé. I bueno, sí, si no, que cada un es posi el que bonament li sembli i tenir com a unitari indignats Vallès i indignats Terrassa i que tothom s'hi senti còmode. Segurament això no ho hem parlat, però bueno, la meva memòria és una mica reduïda i no me'n recordo. Fins el que tingui un test, un agent de policia ha d'anar sempre identificat. I ma mare, el passat dia 15, em va trucar arran de 15 cops perquè si em passés qualsevol cosa, ella mai sabria qui m'ha fet. Vale? No sé, què? Vull dir, perquè és que no hi ha una altra paraula, és que són uns animals, és que no n'hi ha una altra paraula. I aquests animals, que nosaltres som els violents, i ells com es diu? Van cobrits, van... Sí, és que estan més protegits que per anar a la guerra i nosaltres som els governs. Ells tenen una porra, tenen una metralladora de bodes que a un xaval de barna li va patar la merxa i jo sóc el vivent, d'acord? I, bueno, no sé, jo crec que ens hauríem de moure i fer alguna cosa perquè no pot ser que aquesta gent vagi sense identificar.
Lo siento mucho. Gracias. Perdona, solo una cosa, por lo que decíamos de las flores. Yo no me refería, me he equivocado, me estaba identificando con el tema hippie, las flores pensadas que la prensa América, de la revolución de los claveles, es un símbolo de resistencia civil y de cambio de régimen, y para nosotros sería muy importante por el tema, como a nivel simbólico, ¿eh? A nivel simbólico, pensar que las flores estamos floreciendo, esto continúa. Entonces, si están, o sea, yo lo decía a un punto de que en las imágenes de televisión, por ejemplo, que he visto los vídeos, otro día sería, pues sería por tema de 3 por 3, ¿no? Y veía el contraste de uno y otro, ¿no? O sea, de la mentira a la verdad. Y las imágenes, la estética de las cosas, las imágenes las solita siempre. O sea, podemos combatir, porque las imágenes de televisión eran súper copiosas. O sea, iban a buscar el empujón, el no sé qué, y encima se enfocaban. La imagen del periodista que venías hablando y buscando, enfocando a la gente que lo preparaba, ¿vale? Por eso digo que si se ven flores, no es un nivel de pacifismo ni de... Es un nivel de decir, no, es que estas son nuestras armas. O sea, nuestras manos están ocupadas con flores, no están ocupadas con otra cosa. La de la es muy bueno. A veure, sóc la Marta, el Xavi ha hagut de marxar, vale? Seguim amb l'assemblea. Si permeteu, faríem un incís en els torns, perquè s'han convertit ja els torns de paraula, i hi ha unes petites informacions que teníem a l'ordre del dia per donar, les donaríem i seguiríem amb els torns de paraula. Una és que demà al matí, a les 12 del matí, aquí treballa el grup d'educació, que ho sapíem. I ara tenim el Nandes, que ens vol parlar del tema jurídic. Bueno, hola. En primer lloc, informar que, com ja deu saber, diverses persones d'aquí a Terrassa van ser agredides el dimecres a Barcelona, i en concret una d'elles va ser detinguda, que és un noi que és menor, que va ser posat en llibertat amb càrrecs la mateixa nit de dimecres. I bueno, és que acabo de veure el vídeo. Tenim un vídeo bastant complet de la detenció, de com és aquesta detenció, perquè quedi ben clar qui està utilitzant la violència i contra qui l'està utilitzant. Us recordo que aquest noi és menor d'edat. ¿Vale? Bueno, explicar-vos, seguint amb el tema, que el dilluns començarem a escriure les denúncies. Que totes aquelles persones que hagin sigut agredides i encara no ens hagin portat l'informe mèdic, que vagin a fer el reconeixement mèdic, si no l'han fet encara, i que especifiquin que és per una agressió de la policia i que ens el portin. I també afegir que caldria que ens fessin un relat més o menys concret de com va passar, dels fets. ¿Vale? I finalment animar a qui vulgui a que ens ajudi a redactar aquestes denúncies, que m'ho digui a mi o... Bueno, i el vídeo i les fotos, després de que li demanem permís a aquest noi, encara no l'hem demanat, espero que el puguem penjar a l'Àgora i que tothom pugui veure i jutjar el que va passar. Vale, explico el que sé. De moment tenim 5 informes mèdics i un és el d'aquest noi que va ser detingut. Els càrrecs dels quals se'ls acusa encara no el sé, perquè de moment només m'he trobat amb ell avui i està una mica descol·locat. Fins que no parli amb la seva mare i amb l'advocat d'ofici que el van assistir, que ja parlarem si haurà de ser l'advocat que treballi nosaltres o no, ho sabrem. I a part hi ha 4 persones que en principi han anat a fer el reconeixement mèdic, però que de moment en principi creiem que no tenen denúncia en contra. ¿Vale? O sigui que la denúncia la farem nosaltres. ¿Vale? Només donar
donar una última informació que ens ha arribat, que és que l'Artur Mas, un moment que no ho dic bé, que l'Artur Mas el proper dilluns a les 8 té un acte d'una entrega de premis de la Cambra de Comerç al recinte Firal de Terrassa. Això ens acaba d'arribar. Faig una pregunta a l'aire, aquesta informació s'hauria de contrastar. És contrastada? Absolutament contrastada? Està publicat, clar. Llavors, no, de moment no ens hem organitzat per si volem fer un acte o no, i llavors una mica és que ho sapigueu, que correu la veu, que comissió i algun d'acció ens valori si es munta un acte i en quin moment es discutiria, i tothom qui vulgui participar en aquest tema, doncs que s'acosti a algú d'accions, o a través de l'Àgora, o a través de Facebook, es posi en contacte. Vol parlar algú d'accions? Una coseta. Que des de Grup d'Accions que ens reunirem, tenim poc temps per coordinar tot això, però llançar un altre cop a l'aire que les accions que realitzem estaran marcades totes dintre de la filosofia del moviment. Segurament farem, com és dilluns, farem una convocatòria oberta, us anirem a totes a participar i que amb la tranquil·litat que tots participarem amb la filosofia del moviment. No ens preocupem i confiem en el treball de la comissió. Jo, abans de seguir amb els tons de paraula, només voldria dir un incís. Voleu, aixequeu el braç, sisplau, els que voldríeu tornar a votar el color de la samarreta. Va, doncs, és un tema que ha estat votat, i ha sortit una majoria, ha sortit un color, i jo, doncs, a nivell personal, m'agradaria dir-vos que ens oblidem d'una cosa, que és que el dia 19 hem de ser molts. Va bé. Que li donem la importància al fet de que a veure si podem arrossegar més indignats amb nosaltres. I tenim més torns? Sí. Endavant. Perquè siguem més, que cadascú porti un més. I jo l'únic que tenia de problema amb la camiseta era que deien de posar-hi un puny i no em semblava correcte. El color m'és igual. Val? Aleshores suposo que ha quedat clar que al final no posem un puny sinó que posarem indignats, no? Indignats de l'altre. Vale, gràcies. No, és el que pregunto, perquè jo per exemple sí que faig les fotos de l'aigua un puny. Vots a favor de que es posi indignats de l'altre? Vots en contra? Del Vallès. Abstencions? Era del Vallès. Val. A veure, en aquesta votació hi ha hagut, crec que hi ha hagut una majoria de vots de vots a favor de posar indignats Terrassa, tot i que no és una majoria molt aclaparadora. Aquí em proposen de votar el puny. Vots a favor de posar un puny? Vots en contra? Abstencions? Sí, penso que potser no s'hauria de donar molta importància a això, perquè no veig jo que hi hagi un consens molt clar. Seguim. Sí, val, a veure, per aquí em diuen la proposta de una mica cadascú faci servir el seu criteri. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, seguim amb el tot de paraula. Aquí,
I respecte al tema de com anar a Barcelona, no sé si s'ha acabat de parlar o no, però sé que hi havia la possibilitat de dividir-nos en les diferents estacions de tren que hi ha a Terrassa i potser seria interessant convidar la gent dels barris que anés a l'estació de Terrassa Est, que així ens dividirem, que no col·lapsarem els trens i que ja ens trobarem allà tots plegats, però que així arrossegarem la gent dels barris i de tota la perifèria que potser tenen més accés en aquella estació i no a Catalans i a la de Terrassa Nord. Sí, m'agradaria recordar també que també és molt interessant que porteu pancartes i coses visibles, que aèriament o a nivell d'alçada també hi hagi missatges visibles. Seguim. Bé, jo voldria dir un parell de coses. Primera, recordar que la frase que fa de l'assemblea que s'ha repetit moltes vegades, anem poc a poc perquè anem molt lluny. A veure, vull dir, d'entrada hi havia una dinàmica, hi havia unes escampades, hi havia tot un moviment que es va plegar a les places, això en principi els mitjans ho van tractar amb una certa expectativa. En aquest moment, lògicament, d'aquestes assemblees han sortit accions i aquestes accions han tingut conseqüències. Què passa? Ara les conseqüències fan que la gent s'hagi de pronunciar i s'hagi de determinar en quina posició està. I tenir la major part dels mitjans, lògicament, el que se'n diu dels que tenen diners, en principi que tenen poder per fer-ho, en compte. Llavors, jo crec que cal, en aquest sentit, accentuar dos punts. Un, el tema de la comunicació. Qui parla en nom de l'assemblea? I què es pot comunicar a l'exterior? Sigui a nivell de carrer, sigui a nivell de mitjans de comunicació. En aquest moment, jo el que veig és que això s'ha de madurar molt més del que està fins ara. No sé si cal tenir-ho millor organitzat, que algú en un moment donat pugui donar aquesta paraula, però jo he sentit en mitjans de comunicació que diuen no sabem en nom de qui parla aquesta persona. No sabem si el que surt a tal lloc és el que realment s'ha arribat a decidir. En realitat, moltes vegades el que fan és camuflar la realitat concreta. És a dir, jo, tot i dir que jo ho vaig dir un dia, no he sentit a parlar mai de l'Assemblea de Terrassa, en els mitjans massius. I per tant, tampoc he vist ningú que digui que hi ha 90 assemblees arreu d'aquest país. No? Per tant, hi ha una manipulació, com diu aquest cartell, que aplaudeixo qui l'ha fet, que TV3 i Diari de Terrassa i molts altres, la Vanguardia d'avui és indigna, la Vanguardia d'avui és una bazofia, una tècnica bazofia. Boicot a la Vanguardia! O sigui, i penso que cal anar treballant molt més aquest tema. No sé si el grup de comunicació està en condicions de fer-ho, però crec que és molt, molt important treballar en aquest aspecte. Què volem comunicar i com ho volem comunicar. I llavors hi ha un altre tema. Em sembla que també pertany a un grup, jo estic al grup de democràcia participativa i pertany, em sembla, el que vaig a dir, al grup d'acció. Però jo crec que s'ha de treballar a fons el tema de la no violència i de l'acció directa no violenta. Molt a fons, perquè s'ha d'entendre quin és el que volem fer i com volem fer-ho. De fet, això porta molts anys estudiant, o sigui, no estem inventant res. Com a mínim porta 30 anys això estudiant. Des dels moviments contra la guerra del Vietnam, els que sou molt joves potser encara estàveu a punt de prendre a caminar. O sigui, des dels moviments de la guerra del Vietnam està treballat el tema de com es fa una acció i com s'ha de fer una acció. I en aquest cas, el que està clar, el que jo he vist en aquests dies, és que el dia 15 ens van fer una jugada, una mala jugada, però aquesta jugada s'està difonent entre la població, com que nosaltres, en realitat, doncs som gent que l'únic que vol és anar, al final, anem a desmuntar, diguem, tot el que està establert.
Jo crec que aquí hi ha una situació molt important i que s'ha de tenir molt clar. No crec que sigui un problema de samarretes, per tant, porta o no porta la violència, no em sembla. Però sí que em sembla que s'ha de crear un grup, si no és el d'acció, un grup especial per parlar d'aquest tema. Aquest tema porta molt recorregut, crec que demana potser fins i tot tallers de formació i demana difondre aquesta situació. En aquest sentit, i perdoneu perquè vaig al conec personalment, o sigui, jo crec que cal un homenatge a l'Arcadi Oliveres. Conec a l'Arcadi Oliveres des de fa 30 anys. La seva trajectòria és impecable. És un home valent. És un home que no ha caigut mai en la provocació. És un home que ha seguit una trajectòria molt, molt clara. I en aquest moment, que algú es permeti estudiar si el denunciarà per qui algun dia, mereix absolut menyspreu per part nostra. Per tant, convido que si algú vol anar amb la samarreta posant jo sóc el Cari Oliveres, ho faci. Si fa una careta de l'Arcadi Oliveres, també. Però jo crec que no, aquesta persona que ha donat la cara, que ha donat la cara, que ha estat aquí fent una conferència, igual que la Mire, del Dino, també amb ella, però, i que també ha estat a davant de la Ciutadella aquell vespre, fent una xerrada, no mereix el que, el que se li està fent en aquest moment. Jo vull dir un parell de cosetes. Un és que, com s'està comentant i com s'està veient, la repressió s'està articulant des de dalt. Llavors, com que és un moviment que s'està avançant a tots els moviments que ells pretenen fer en aquesta suposada crisi, crec que ens hem d'avançar a la repressió que ens ve a sobre. Estan començant a manipular tot el mitjà de comunicació perquè quan la fiquin i quan vagin forts, la societat civil es calli. No és el cas. Llavors jo vull fer una crida que la comissió legal és una comissió molt important i que s'està treballant ara sota mínims. I que segur que aquí som moltes que coneixem advocats o gent ficada dintre aquest món de les lleis, dels drets, que podria donar molt suport i començar a articular realment una forma per lluitar contra aquesta repressió que vindrà. I crec que és molt important i faig una crida que animem a la gent que s'apunti, sobretot gent entesa, que s'apunti a la comissió legal i començar a elaborar material per defensar-nos de tot el que ens vindrà. Que som molt, molt forts, que anem molt endavant, però hem de treballar tot això i hem de ser més llestos que ells. Jo animo això, s'està fent una crida a la gent a que s'apunti a la comissió legal, gent amb carrer i del que sigui. I l'altre, una mica en seguida aquest tema, que sí, jo crec que des del contingut s'ha de llançar un tema de debat que és sobre la violència. No sobre només les accions de desobediència civil activa, sinó sobre la violència. Què és la violència? Ells, en mitjans de comunicació, estan intentant colar un discurs aquí sobre fets violents, accions com accions puntuals, nosaltres hauríem de començar a reflexionar sobre què és la violència. La violència del sistema. Crec que és l'única manera de contrarrestar aquesta manipulació que estan fent. Quan nosaltres estem convençudes que la violència després de moltes altres maneres, que no simplement una acció puntual en un cotxe oficial, quan la violència veiem que és com s'estructura el sistema sobre les nostres vides, podrem començar a convèncer molta gent i no es colen el cos. Gràcies. Jo crec no, ja està l'ordre del dia i el que estàvem parlant, crec que ja tenim el plan un poc clar, més o menys. Sobretot, ja, mañana, sábado, a les 12, tenim un encontre aquí per parlar del martes. Per la tarda tenim la xerrada, ja tenim tot el plan. Jo el que quiero dir és que avui és l'última assemblea. És l'última assemblea del primer pas. La pròxima assemblea no va estar ninguna tienda ahí. Una carrera, un llamamiento.
a todo el pueblo, a toda la gente, de estar masivamente a la próxima asamblea. Porque aquí ya estamos los que tenemos aquí, más otras personas que han venido fuera. La próxima asamblea ya todos venimos de fuera. Por eso un llamamiento de venir, para venir y asistir, para dar una continuación concreta y física de esta asamblea del sábado, del domingo, miércoles o de viernes. Otra cosa, y ahora tenemos una carta reivindicativa que todavía no ha sacado la luz. Lo que tenemos allá es el primero manifiesto, el punto de formación. Tenemos que actualizarla, sobre todo los puntos que todavía no están incluidos ahí. Hemos votado a otros puntos, tenemos que hacer una carta definitiva, puntos reivindicativos claros, y si es necesario de separar unos puntos y dejar otros en el metodológico, nada más, lo podemos hacerlo dentro de la comisión de organización o otras comisiones y lo pasamos otra vez aquí, pero la carta definitiva tiene que estar lista y definitiva, porque ahora lo que tenemos allí no es solo el manifiesto. Segunda cosa, tenemos este esquema de la organización. Tenemos dos cosas concretas, la carta reivindicativa y la esquema. Creo que nos falta la tercera cosa, que es ahora, que es el local. El local, yo no refiero al local de una voceada, refiero al local del movimiento. Tenemos el primer local, es este, la Gora, aquí la Plaza del Pueblo. El segundo local, ahí el barrio. Y dentro de cada barrio tenemos tres locales. Tenemos local de las asambleas plazas públicas, tenemos locales de asociaciones de vecinos y tenemos centros cívicos. Cada momento podemos aprovechar y usar según momento. Y falta el tercer local. Creo que desde ahora hemos hecho la transformación de la campana. La transformación, creo que el próximo necesitamos un tercer local donde puede trabajar sobre todo la comisión de laboratorio y las ideas. Laboratorio y ideas más grupos de trabajo en comisiones. Tenemos que pensarlo, yo no lo estoy diciendo para tomar decisión ahora mismo, sino solo para reflexionar, para pensarlo, porque va a estar una necesidad por el futuro. Va, abans de seguir, tenim una petita informació que acaba d'arribar per imprès. Una és que hi haurà aquí algunes persones que es quedaran el dia de la manifestació de Guàrdia, el dia 19, i que punxaran. Sí, bueno, estaré jo de DJ aquí, DJ Fabrito. Y para la gente que no pueda ir a la manifestación, que estaré aquí pinchando y aparte vigilando un poco la acampada y ya está. Vale, dos informaciones más que me han arribat. Una es que a Telemadrid estan punxant imatges de Grècia com si fossin imatges del 15. I sobretot, a veure, hem d'extendre que no hi ha, els mèdics tradicionals no són fiables en absolut. Hi ha pàgines d'internet que fan cròniques molt més raonables de les coses que passen. Una d'elles podria ser, hi ha un article a TAC Madrid sobre una valoració del 15M, que crec que és molt important que el mirem nosaltres també i que la difundim. Una altra cosa que m'han dit és això, el tema, bueno, aquesta sugerència molt maca de portar caretes d'Arcadi Oliveres, que sisplau que no es portin caretes, que se'ns ha de veure la cara. Es pot ficar. Seguim. Hi ha més coms? Sí.
Ja, no, no, l'Horacio. O jo, també. Quinta jota. Se li hauria de recordar a la Convergència, al govern del senyor Mas, què va passar l'any 84 quan militants de Convergència van intentar bloquejar el Parlament, fins i tot van agredir a diputats dels partits contraris, perquè es volia jutjar a part Pujol per motius de banca catalana. Yo quería retomar el tema. Desde hace mucho rato estamos discutiendo el tema de quiénes son los violentos y qué ponemos en la camiseta que nos diferencia de los violentos y cómo hacemos el control porque nos acusan de violentos. Es decir, no se han impuesto el tema. Estamos discutiendo lo que ellos quieren que discutamos. No estamos discutiendo ni los recortes en sanidad, ni los recortes en educación, ni los recortes sociales, ni el tema de la vivienda, ni la ley de extranjería, no. Estamos discutiendo lo que ellos quieren que nosotros discutamos y perdamos el tiempo para no discutir los temas que son los temas centrales, centrales que dieron origen al movimiento de los sindicatos. Ellos tienen mucho poder, tanto poder que están aquí presentes. En nuestra propia discusión nos imponen los temas de discusión. Perdemos el tiempo antes. ¿Por qué nos imponen los temas? ¿Por qué nos meten mozos de cuadra disfrazados de civil para provocar disturbios? Porque nos tienen miedo. Porque hasta hace 3 semanas aquí no pasaba nada. Estaban arrasando esta mini sociedad del bienestar a la que habíamos alcanzado y no pasaba nada. Y de pronto surge el movimiento de los sindicatos. Hay un quiebre del consenso social frente a la política neoliberal en Cataluña y en España. Por eso nos están atacando. Y nos van a atacar muchos más. Los medios de información son de ellos. Mienten siempre, sistemáticamente mienten. Mintieron en todas las cosas que yo he vivido personalmente. Siempre mienten. Los bolsones de los grupos monopólicos vinculados a gran capital. Todos, absolutamente todos. Este es un gran desafío para nosotros. Nosotros necesitamos tener nuestra prensa, nuestras vías de información a la población. Nosotros necesitamos utilizar esas cosas que llevamos a usar, la informática y toda la historia, fundamental, pero tenemos que empapelar los barrios, tenemos que utilizar el boca a boca, tenemos que llegar a todos. ¿Y por qué mienten? ¿Por qué tienen tanto esfuerzo en mentir? Porque, señores, ladran Sancho, señal que cabalgamos. Nos tienen miedo. Nos tienen miedo porque vamos a los barrios. Porque este movimiento no se agota en sí mismo. Porque se pensaba que la acampada se iba a terminar y se acabó la historia. Nos van a atacar cada vez más. Cada vez van a mentir más sobre nosotros. Eso quiere decir que estamos creciendo, estamos haciendo pie el sector de la población. No nos temamos. No tenemos a sus mentiras. No discutamos lo que ellos quieren que discutamos. Discutamos lo que nosotros queremos que discutamos. Només una petita aportació, quan també seguim aquí en comunicació, diguéssim, jo crec que havíem d'actuar en comunicació de guerrilla. Per tant, és molt important que tothom porti càmeres el diumenge, terriblement important. És molt important que tothom porti un mòbil, és molt important que tots tingueu un blog i que expliqueu el que ha passat i que expliqueu en primera persona. Per què? Perquè és que realment el problema que estem tenint o que hi ha dels fets del Parlament és que hi ha molt poc material o costa molt arribar-hi. O jo recordo, jo no hi era i m'estava informant a través de la xarxa i era molt complicat arribar-hi. Per tant, allò que s'està vivint en el moment és molt important explicar-ho en temps real, perquè és el que genera un estat d'opinió en aquell moment. Per tant, sisplau, tothom que tingui mòbil, si no teniu Twitter, feu-vos Twitter, si no, feu hashtag, feu un blog, feu fotos i pengeu el contingut. Perquè és que és la manera de poder controlar i poder entrar, poder influenciar més els mitjans. I ja, una altra vegada que tinc el micro, i tothom que hagi fet fotos d'aquí, que sisplau, doncs porti l'ordinador, perquè si no ens acabaran explicant una altra història també del que ha passat aquí. També informen que demà, durant tot el dia, es fa una campanya de difusió, de penjar cartells, de penjar pancartes,
de la manifestació del diumenge. Tothom qui pugui col·laborar amb aquesta difusió, sisplau, que s'apunti. Hem acabat els torns? Són dos punts. Un, que està molt bé l'iniciativa del company aquest que vindrà a punxar, però que recordem que aquí l'únic que hem de fer és fer guàrdia, les mínimes persones necessàries per anar tot Terrassa a la manifestació. O sigui, que no s'entengui com una activitat, que la gent no vingui aquí a sentir com punxa música, etc. Que si les persones que es queden volen punxar, perfecte, però que l'activitat principal és la manifestació de Barcelona. Recordar, sisplau, que la mani és l'important i no, que també és important la música i la cultura, però el primer és la mani i després la festa, vale? I llavors ja recordant ens han dit, la reunió és la reunió per preparar el servei d'ordre és el diumenge al matí a les 11 a Can Batlló, que és un espai a Sants, que després al final de l'assemblea diem el lloc i tal, i qui vulgui anar, pues anem, mirem unes persones i traslladarem informació a la resta del bloc ballesà, vale? Hola, jo, bueno, he arribat una mica tard, no sé exactament tot el que heu parlat sobre els temes de quan hi hagi disturbis, que es farà a la manifestació, però jo vull parlar d'una cosa que vaig veure el 2014, ja sé que ha parlat molta gent sobre el tema. Estava a la manifestació del dia 14, anant cap a la ciutadella, i vaig veure dos nois davant meu que de repente s'agafaven la brasa que portaven, es van tapar la cara, van ficar la mà a la motxilla i van tirar unes boles de pintura contra uns edificis i contra una cabina de telèfons que hi havia un noi parlant. Van atacar el noi i el noi es va queixar i ells van sortir corrents, fer la seva i tal. Ara mateix m'arrepenteixo molt, però molt, moltíssim, de no haver gravat aquestes imatges, perquè aquests dos estaven en el famós vídeo que s'ha vist dels Mossos infiltrats. Era un noi que anava de negre, amb palestí blanc, i una noia així baixeta, que era amb el cabell negre i una gorra, amb la xica negra. Eren aquests dos, estic segur, perquè ho vam fer davant meu, i m'arrepenteixo molt de no haver-lo gravat. Per això m'agradaria dir que si el dia 19 tothom que quan vegi un acte violent, una cosa que faci pudor, diguéssim, que ho gravi, que de seguida tregui el mòbil de la butxaca i que estem disposats a gravar-ho i a denunciar-ho. Potser és una mica un mètode... Havia pensat que potser des d'aquí, des de nosaltres, els indignats, diguéssim, ens comprometéssim a denunciar tots els actes violents que veiem, siguin Mossos o no siguin Mossos, i viure entre nosaltres perquè la gent sàpiga que no estem a favor de la violència i que qualsevol cosa que passi la gravarem i nosaltres mateixos serem qui denunciem a les persones que siguin violentes. No sé, penso que això estaria bé per guardar la violència del moment. Gràcies. I ja està. Tengo una opinión y no sé si es compartida con vosotros. Creo que el movimiento de 15M o M15, no sé si es una autopista porque no me establece, resulta que yo tengo la opinión que hemos superado al que ha escrito el libro de Indignados. Lo digo porque han llegado a utilizar al compadre este en París para opinar sobre los hechos de Barcelona, que no fueron nada violentos, solamente los que ya sabemos que van de negro y con porras. Nosotros vamos con la mochila vacía, ahora formamos de otra manera. Otra, quisiera proponer algo que es, el otro día estuve en una conferencia y me pareció muy útil para el movimiento. Cuando decimos que estamos por la democracia real, algunas veces como en los libros no sale una democracia real, utópica o realidad, en fin, yo no sé cuánto ha pedido la democracia,
Pero aquella conferencia me sirvió para demostraba al catedrático en cuestión, demostraba que el capitalismo es contrario a la democracia. Real, no real, cualquier razón. O sea, lo demostró a nivel de la historia, de la evolución del capitalismo y sobre todo al día de hoy. Lo digo por si es útil poder llamar a un catedrático de estudios de economía mundial o algo así, de la Universidad de Londres. Sobre todo que el movimiento ha superado al que consideran el padre, que no es el padre de la vida. Ya lo quiero. Que aprovecho. Han acabat els sols de paraules i acabem l'assemblea i molt lluny. I que crec que ni molt més podem dir que l'acció de demà serà hippie flower i coses per l'estil, sinó que serà una acció contundent on la majoria de la gent que està venint a les assemblees fins i tot ens mostrava el seu neguit perquè l'acció fos com estava plantejada, perquè hi havia molta gent que tenia dubtes si venia o no a l'acció en funció del que es plantegem. I com que el 15M és un moviment inclusiu i no és un moviment on cadascú intenta fer la seva, doncs hem d'arribar a consens i el consens que s'ha arribat era aquest. Yo primero soy indignado de el diario de Terraza de hoy. Indignado porque hoy ha demostrado el diario de Terraza que es un medio de comunicación que no es justo. Es un medio de comunicación que no es que alimenta cosas de los lamentos de la basura. Que lo es un medio de comunicación que no es justo. Pero el diario de Terraza está siguiendo la línea de todos los medios de comunicación oficiales. En el principio han comentado que la gente que está saliendo de la calle es un jefe antisistema y no lo ha funcionado. Después, un silencio. Ahora mismo, todos los medios de comunicación locales, de Madrid, de Valencia, de Barcelona, todos. Están diciendo que estamos mirando en la calle, cagando en la calle, los comercios y no sé qué. Mañana van a decir que hemos venido de otro planeta. Pero el muy principal, que tenemos nuestros medios de comunicación. El pueblo está creando sus propios medios de comunicación, que dicen lo que quieren. Estamos integrados de los medios de comunicación oficiales y pido que sacamos un comunicado para desmentir todo lo que ha dicho hoy el puto tío de Terraza. El segundo punto. Yo pido, como siempre, mucha paciencia, pero muchísima paciencia, con la paciencia increíble. Es mucha paciencia. Es un movimiento en construcción. Mañana no queremos ni echar piedras ni nada. La confrontación ya llegará. Los indignados, ¿quiénes son? No somos solo nosotros. Somos nosotros, los pobres, los trabajadores engañados que votan por el PP. Los indignados, los trabajadores que votan por plataforma por Cataluña. Hay gente que vota por costumbre, no por conciencia. Este movimiento es para concienciar gente, es para concienciar gente. Entonces, los integrados ya bajarán más. La confrontación vertical ya vendrá. Mañana es un acto de plantar cara al ayuntamiento, plantar cara a los políticos. Y yo felicito a toda la gente que ha ayudado a este trabajo. El número 7. Quedan 6 paraules, intentem... El número no ho sabia. Bueno, ràpido. Hola. No sé si llego tarde a esta reflexión, pero quería decir varias cosas.
Primero, felicitar a las comisiones que han elaborado todo y cada uno de los puntos. Yo no he tenido oportunidad, no he podido, entre otras cosas, haber puesto mi grano de arena. Uno. Otro, que ni soy economista, ni soy jurista, ni arquitecto, ni científico. Pero sí digo que esto es un principio, un paso importante, y también quiero decir que lo corté en los mitos lo valiente. Ha llegado el momento de transmitir al ayuntamiento unos puntos en los cuales queremos que se transformen cosas y se corrijan cosas. Y también hemos demostrado en estas 3 semanas que somos gente pacífica y, como dijo Cervantes en el siglo XVI, Cataluña es archivo de cortesía y hospital de los obreros. Y eso tenemos que tenerlo presente siempre. Luchando en el frente que sea, pero con conocimiento y sin violencia. Y así se nos ha respetado hasta este momento y eso hay que reconocerlo. Porque hay veces que ocupamos a lo mejor lugares donde no debemos estar y se nos tolera, porque tenemos razón. Pero de ahí ha pasado una acción violenta, yo no soy partidario. Otra cosa es, como se ha dicho, bien se ha dicho aquí, que estos puntos nunca mal año por mucho trigo. Podríamos haber puesto 50, 10 o 5. Como esto es desde un principio, empezamos a rodar, tendremos tiempo de asesorarnos, yo me comprometo, de asesorarnos con un economista, con un jurista, cuando presentemos nuevos puntos, corrijamos algunos, si no somos correspondidos con ellos, tendremos que corregir y tendremos que añadir. Pero lo importante, me parece a mí, que es de suma importancia que maticemos con conocimiento de causa los puntos más importantes que podemos conseguir. Nada más. Sí, ho baixem des d'aquí. Vale. Sí, sí. Només transmetre la meva preocupació una mica per aquesta reformulació constant de l'autologia de l'Assemblea. Penso que té les seves coses bones i entre tots hem de formular l'Assemblea com va funcionar, perquè penso que té les seves limitacions i que ens fa que l'Assemblea és superllarga. Llavors, li invitaria a tothom que és habitual en aquestes reformulacions que s'apunti al grup de coordinació, que està fent una feina molt dur en plantejar-se com a la seva assemblea i tal i qual, i una cosa que feia al principi que a mi m'agradava molt, que era quan vam votar un manifest, si se'n recordeu, que quan algú votava en contra se li deia si estàs en contra, vine a la comissió, que això es parlarà, si no vens, no es parlarà. No? Doncs una mica recuperant aquest sentit, tot i que és més difícil, però recuperant aquest sentit, crec que és important que si hi ha gent que creu que l'assemblea és la malament, que poden fer-la millor, que poden fer altres maneres, que participi a la comissió, que si m'encarrega, no està reformant constantment l'assemblea, perquè crec que no ho pensem gaire. I llavors, jo volia pronunciar-me en molt de res, però una mica amb el que deia el Franqui, jo crec que no estic gaire d'acord amb el que diu, que jo penso que la contundència i que el fet de generar conflicte no només es tracta de fer-ho amb una cosa més visible amb la policia, etc., sinó es tracta bàsicament de fer-ho tenint un moviment més ampli, amb més gent, més heterogeni, amb més singularitats representades, i que això penso jo que el que realment els fa por. El que fa por és que ocupem diaris a les portades, que tinguem blogs, que expliquem què està passant, que fem vídeos a YouTube i que sabem cada cop més gent i un moviment més ampli. Això és el que realment els fa por i no un confrontament amb la policia on jo penso que no... Vale, No. Que no, que no. Jo he entès, diu que he entès, que la setmana anterior havia sortit el fet de sortir el ple, que s'havien sortit a ocupar el ple, de tenir unes mesures més contundents. No ho veia, que ell veia fer un bloqueig, quan hagin de deixar-los passar, però fer un bloqueig. Per això volia fer la rèplica, perquè ho havia entès malament. Jo el que volia dir és que per mi la contundència es guanya en un moviment més ampli, amb més gent, amb assemblees grans, etc. D'acord. D'acord. Sí, número 9. Bueno, disculpe que estoy hablando demasiado. Pero
yo siempre estoy preocupado, por el futuro, y ese futuro tiene que ver con esta pequeña discusión que acaba de suceder, porque se trata de saber cómo construir. Y hoy por hoy, nosotros los indignados ocupamos los sitios públicos, nos reunimos en comisiones, discutimos toda una serie de reivindicaciones, de peticiones que hacemos a los que tienen poder, porque si no, no haríamos peticiones, tomaríamos nosotros las decisiones, si tuviésemos poder, pero no tenemos poder. Entonces se trata de cómo creamos poder. Esta petición que le haremos al ayuntamiento, que se la haremos llegar por las vías más diversas, ellos, bueno, nos pondrán donde les parezca. ¿Cómo podremos hacer nosotros para que esta petición se concrete y se realice? Lo podemos hacer si tenemos fuerza y si nos organizamos. Yo creo que hoy hay elementos que pueden ser aglutinadores de toda la ciudadanía indignada, que son los recortes, y voy a insistir en lo que planteé en la intervención anterior. Nosotros podemos seguir con las comisiones existirán siempre, pero el elemento nucleador de cualquier pueblo son sus propias luchas. Las luchas. Nosotros tenemos que llegar a elaborar una propuesta de lucha, de plan de lucha. Y yo creo que una propuesta de plan de lucha hoy, que tiene que ser sentida, y que si no es más sentida, es porque todavía no se tiene conciencia de la envergadura de los recortes, son los recortes. El 70% de la gente que está recibiendo asignación de dinero por tener hijos menores, la deja de recibir a partir de la aprobación de la propuesta del gobierno de Cataluña. Y ya lo pactó con el PP, esto va a ocurrir nada dentro de 15 días. Si tenemos el tema de los recortes sociales en educación y sanidad, lo tenemos aquí. Yo creo que hay que elaborar un plan de lucha para la ciudad en la que obliguemos a mojarse al ayuntamiento, pero que tiene que ser un... Yo hoy planteé marchar a Barcelona, no estaría mal. Eso sería maravilloso. No sé si podemos empezar por ahí. Pero lo que sí creo es que la Asamblea de Indignados tiene que tomar la tarea de elaborar un plan de lucha en torno a los recortes que sea capaz de nuclear a todos los afectados, a los usuarios de la educación, de los servicios públicos, de la sanidad, de los servicios sociales y a los trabajadores. Y lo planteo así de claro, planteo la sanidad. Quedan tres paraules y estamos fluyendo en... Bueno, respecte al tema de les assemblees, crec que ha valgut la pena perquè no tinc el temps parlant perquè ha sortit un document millor. I per altra banda, tinc una pregunta. Havia sentit de dir que s'havien de fer concentracions als barris per fer marxes cap aquí. No sé si hi ha alguna cosa respecte al tema es farà o es queda aquí directament. La gent de la comissió de barris, quan es va plantejar el tema, van dir que estaven desbordats i que estaven fent un treball, que la cosa anava lenta i que no es veien capacitats, que sí que havien convocat, però que el tema de cada les 9 fer marxa des dels barris, que ara mateix es veien incapaços de poder-ho fer, que ja penjarien cartells, però que no es veien... Que més endavant sí, però que ara mateix no ho veien. Qui més falta per parlar? Està molt bé, Mari. Fica'n aquí sota. Hem de recollir l'aquí. Vale, bueno, sempre vam dir que a un vegada, ho hem fet molt bé, que poc a poc acaba el llum i que necessitaria algun voluntari que estigui per aquí aquesta nit i que m'ajudi a picar els meus punts perquè demà podem tenir la carta per entregar. Vale? Però estaré per aquí, marxaré, tornaré, però bueno. Bueno, recordar que l'assemblea de diumenge és a les 6 i mitja, que la vam adelantar, que no és a les 8. Jo, perdoneu, abans d'acabar, com ha col·locat el company amb el tema relacionat amb la...
notícia del diari Terrassa, volia donar una sèrie d'elements per demostrar que aquesta notícia és falsa i també per informar a la gent, a la poqueta gent que tenim, de com va la nostra convivència aquí a la ciutat. El dimecres va haver-hi una reunió amb comerciants i amb la reforma de comerciants del Terrassa Centre, amb una representant de l'Ajuntament. Ens van presentar una sèrie de queixes arran de la nostra convivència, del nostre funcionament, o sigui, va haver-hi un diàleg tant per part nostra com per part dels comerciants. Aquestes queixes s'han recollit i aquestes queixes majoritàriament s'han solventat. Hi ha hagut una reordenació del campament, hi ha hagut un acceleració, no sé com dir-ho. S'ha apretat més amb el tema de la neteja, s'ha tingut en compte totes les queixes, amb la qual i avui ens hem tornat a reunir amb els comerciants i estan prou i força contents. S'han millorat tota una sèrie de situacions que s'havien escapat de les mans, llavors realment percebíem que l'Ajuntament de Terrassa menteix, perquè nosaltres estem posant mesures, perquè nosaltres hi ha diàleg amb comerciants i amb l'Ajuntament i estem fent tot el millor que podem. Per tant, no entenem la que ve aquesta notícia del diari de Terrassa. O sigui, que tothom sàpiga que hi ha un diàleg, que s'està millorant per millorar la situació i que tant els campistes, com comerciants, com veïns, tots estem posant de la nostra part per fer que aquest moviment i aquesta campana generi les mínimes molèsties per tot el que hem explicat. Que ho sapigueu, això, d'acord? Bé, jo crec que sempre ser indignada per tota aquesta gent que ha marxat, moltes felicitats per quedar-vos i gràcies. Que hi ha tota la feina que valia que s'està fent i ens hem de quedar aquí per fer-la i a l'altre gent més. Hem perdut un paraigües. Sí, ja tenen això.